primer lloc i com és habitual, anem a fer un minut de silenci en memòria de les víctimes de la violència de gènere, però també demanaria un minut de silenci especialment per Abel Martínez, el primer professor que per desgràcia va morir recentment en les aules, primer professor d'Espanya que mor a conseqüència d'uns lamentables incidents i que esperen que no torni a repetir-se en la història d'Espanya. I també, pues, desgraciadament, per la tragèdia del Nepal, on hi ha més de 4.000 víctimes pues, han mort en aquest terratrèmol. Sinó que va per tots ells. En primer lloc, l'acta de la sessió anterior. Alguna coseta de l'acta? Sí, senyor Valentín. Sí, en l'acta, en la pàgina número 14, en el punt número 2.3, quan se fa referència al contracte de l'aigua, que diu que a les 005 l'alcalde va donar la conformitat per a deixar la proposta damunt de la taula, realment no va ser en aquesta hora, perquè nosaltres vam continuar en la resta de punts. La pàgina 14? Sí, sí, sí. No, ho estic mirant. Revisarem l'hora. Sí, sí. De tota la raó, si no s'haguera acabat el... Varen ser les 10 aproximadament, sí, o, millor, si no recordo mal. Sí, les 22 aproximadament. Tota la raó. Rectifiquem la errada. Bé, doncs passem al punt número 2.1. Assumptes a tractar en l'ordre del dia, que és el sorteig dels membres per a les meses electorals de les eleccions locals i autonòmiques del 24 de maig del 2015. Anem a fer el sorteig, demanaríem un voluntari entre el públic. Vale, pues anem a fer el sorteig, li dona el botonet.
Una, dos y tres. Aceptar. Pues ja està fet. Ja està fet el sorteig i ara ja. Teniu que Sí, ja està. Moltes gràcies. Teniu que llegir. Serà la secretària i llegirà el resultat. Vale. Anem a llegir el president i els vocals que han eixit del sorteig per a les meses de cada secció. Secció 1, mesa A, president, Corbin, Cortés, David. Primer vocal, Cantó Moreno Manuel. Segon vocal, Alfonso Tarín Rosa. Secció primera, mesa B, president, Zaragoza Ferrer Carles, vocal, Sánchez Albert, Maria Primitiva i segon vocal, Peris Pons, Maria Trinidad. Secció segona, mesa A, president, Chávez Bernés Raquel, vocal primer, cunyat Domingo, Mari Carmen, vocal segon, Jiménez Aguilar, Isabel. Secció segona, mesa B, president, Sánchez Bueno, Pedro Vicente, vocal Magalló Magraner Carmen i segon vocal Mas Antón, José Antonio. Secció quarta, mesa A, president, Forner Llorenç, Maria José, vocal Gómez Fernández, Concepción i segon vocal García Mejías, Tania María. Secció quarta, mesa B, president, Mercado Díaz, Francisco Javier, vocal, Tolmo Gallego, Adoración, i segon vocal, Zaragoza, Mollet, Pedro. Secció cinquena, mesa A, president, García Rojas, Jordi, vocal primer, Ibáñez Herrero, María Consuelo, i segon vocal, Hoyos Asensio, Carlos. Secció cinquena, mesa B, president, Serrador Ferrer Iván, vocal Pino López Alberto i segon vocal Puig Rebet Josefa. Secció 6, mesa U, president, A única, president Antic Gil Blas, vocal primer Romero Espuig Antonio i vocal segon Martí Flores María del Carmen. Secció setena, mesa A, president Fernández Moral Adrián, vocal Gamero Rivera Manuel i segon vocal Batalla Verdugo Carlos. Secció setena, mesa B, president Zurita Gómez Encarnación, vocal Perpiñá Cunyat Guillermo i segon vocal Muñoz Arcos Francisco José. Secció vuitena, mesa A, president Hernández Alapont Abelard, vocal Zelda Martínez Vicente José i segon vocal Cabanes Almendros Vanessa. Secció vuitena, mesa B, president Rovira Grau Alejandro, vocal primer Montaner Alonso Ana María i vocal segon Parterra Zafra Candelaria. Secció novena, mesa única, president Ferrando Mas Manuel, primer vocal Magalló Gil Sergio i segon vocal Luz Torres María Amparo. Secció desena, mesa A, president Carbonell Fuentes Vicent, vocal primer Alba Mirabet José Vicente i segon vocal Gallego València Daisy. Secció desena, mesa B, president Policarpo Cabello Ana María, vocal primer Simeón Navarro María de Sirén i segon vocal Moyá Raga Juan Antonio.
Secció 11, Mesa A, president Huerta Herraiz Milagros, vocal primer Crespo García José i segon vocal García Peña David. Secció 11, Mesa B, president Riquelme Jodar Antonio, vocal primer Nieto Ortega Antonio i vocal segon Requena Fortea María Lourdes. Secció 12, Mesa A, president Cedillo Revert Noelia, vocal primer Fernández Sancho Carlos i vocal segon Alba Carbonell Josefina Isabel. Vale, secció 12, Mesa B, president Rodríguez Benítez Federico Antonio, vocal primer Pascual Montesinos Cintia i vocal segon Llorenç Sáez Rosa. Secció 13, Mesa A, president García Martín Marcos, vocal primer Camacho Apresa Manuel i vocal segon Cabrera Vázquez Rosa María. Secció 13, Mesa B, president Ríos Forner Salvador, vocal primer Puchal Molero Laura i segon Mejía Rodríguez Saray. Pues ya está, les 22. Bé, doncs passem al punt número 2.2, que és un reconeixement dels integrants del cos de policia local per l'actuació de lesions contra un menor. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, reconèixer la tasca efectuada pels integrants del cos de la policia local que participaren en esclarir els fets relatius a les lesions patides per un menor del municipi de Silla i que van detindre el presumpte autor dels fets. Els funcionaris que hi van participar són Francisco Genoves Ballester, Manuel Expósito López, David Garfella Gil, Juan Manuel Flores Buitrago, Raúl Bautista Gabaldón, Francisco Serrano Sáez i Pablo Climent Cicuéndez. Segon, formular davant la Conselleria de Governació i Justícia proposta d'iniciació del procediment de reconeixement en la modalitat de distinció o condecoració que s'estime als fets, a favor dels funcionaris municipals que s'han relacionat a l'apartat anterior. Moltes gràcies. Passem directament a la votació. Ni alguna intervenció? Bé, doncs, a favor de la proposta. En contra? Abstenció? De la proposta. Val, pues. Entonces, a favor, repetint la vota. Val. Abstenció, vosaltres. Val. Molt bé. Bé, pues passem al punt número 2.3, que és proposta del servei d'aigua potable, una comissió d'investigació, senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, crear, pel que fa a aquest Ajuntament, una comissió d'investigació que tinga com a finalitat l'estudi i comprensió de tots i cadascun dels acords adoptats des de l'any 2004 fins l'any 2010
relatius a la contractació dels serveis municipals d'abastiment d'aigua potable i clavegueram al terme municipal de Silla, així com determinar, en el seu cas, els possibles danys i perjudicis que de la presa d'aquest acord se'n pogueren derivar per a l'Ajuntament de Silla. En els termes següents, composició de la comissió, president, el president de la Comissió de Territori, membres, tots aquells que conformen la Comissió de Territori, la intervenció municipal i l'enginyer municipal, la secretaria, el secretari o secretari general de l'Ajuntament, periodicitat de la convocatòria, una vegada cada dos mesos, sense perjudici de convocar quantes sessions es consideren oportunes per al correcte i adequat desenvolupament de les seues funcions. Segon, requerir dels serveis jurídics municipals perquè redacten una relació detallada de tots i cadascun dels acords que s'adoptaren al període de temps objecte d'estudi d'aquesta comissió d'investigació, així com dels fets que s'hi produïren, amb la finalitat d'aportar-lo a la primera sessió de la comissió que es celebre. I tercer, traslladar aquest acord a tots els membres que integren la Comissió de Territori. Molt bé, és una proposta d'Espanya 2000, doncs parlarà l'últim. Comencem la ronda d'intervencions. Senyor Valentín. Bueno, en primer lugar, nosotros no tenemos la propuesta que se ha leído. No sabemos si se nos va a dar una copia a cada uno de los miembros de los grupos. Yo no estaba en la comisión. La secretaria, si quiere comentar. Se ha replegat en la propuesta els aspectes que allí se dictaminaren i que se volien que s'incloguera en la creació de la comissió, que era principalment qui composava aquesta comissió, la funció, l'objectiu que tenia, la periodicitat, i se li va encomanar ja un primer informe. Bien, bueno, nosotros la propuesta que se nos traslada aquí realmente no la tenemos en papel. Sí que es cierto que en la comisión se plantearon diferentes propuestas. Una es la que llevaba España 2000 y finalmente se recogía en el espíritu parte de lo que se plantea en la propuesta que se trae aquí, porque incluso se había planteado que incluso el presidente fuese otra persona. Entonces, claro, la pregunta viene motivada en ese sentido porque al final, muchas veces lo que pasa por la comisión es distinto de lo que terminamos trayendo al Pleno. Pero bueno, a nosotros al final nos da igual porque quien será el presidente de la comisión o quien formará esa comisión, pues será en el siguiente mandato. Sinceramente, nosotros no vamos a poner ningún problema para buscar la máxima transparencia en qué ha pasado con el tema del expediente del agua, porque nosotros, al revés, todo lo contrario, o sea, incluso aquellas irregularidades que hemos visto, nos hemos personado como grupo político dentro, o sea, como un recurso y una denuncia en el TSJ frente al Ayuntamiento. Por tanto, todo lo que sea aportar transparencia a la gestión del servicio del agua, pero no solamente lo que ha pasado desde el inicio del 2005, sino lo que ha pasado en 2010 y lo que está pasando aquí ahora. O sea, esa comisión tiene que investigar qué es lo que pasa desde el inicio del 2005 a la fecha de hoy. Entonces, puesto que nosotros, a transparencia, lo que buscamos es siempre que todo se vea con luz y con taquígrafo, lo avanzamos, va a ser una de las pocas propuestas de España 2000 que nosotros en este mandato hayamos votado a favor. Pero esta la vamos a votar para que no haya ninguna interpretación en un sentido de que Esquerra Unida pone algún tipo de traba. Todo lo contrario, o sea, Esquerra Unida aportará todo el trabajo que sea necesario para que esa comisión al final llegue al mejor resultado posible. Pero el problema de lo que aquí se plantea no es una comisión de investigación. Esta comisión de investigación, si realmente tuviese el espíritu que aquí se presenta, el siguiente punto que viene a continuación, que es la adjudicación del agua, quedaría pospuesto al resultado de esa comisión de investigación. Porque podría ser que esa comisión de investigación determinase que existe un vicio
que anula desde el primer momento la licitación del servicio del agua potable. Y como esa comisión de investigación, quien la va a formar, será los representantes que los ciudadanos de Silla elijan en las elecciones de mayo de 2015, las elecciones del 24 de mayo, también es cierto que será el nuevo equipo de gobierno y el nuevo ayuntamiento quien tiene que decidir también qué adjudicación realiza o si quiere optar por la remunicipalización del servicio. Por tanto, nosotros lo que planteamos aquí es transparencia, sí, esta y más. Transparencia y comisiones de investigación, con esta propuesta se abre una puerta a investigar muchas más cosas de las que ha pasado en este ayuntamiento, con sentencias judiciales que a este ayuntamiento le cuesta dinero. Entonces, nosotros, evidentemente, si hay gente que quiere trabajar por esa vía, nosotros vamos a aportar el trabajo como grupo político, nosotros vamos a aportar todo aquello que nosotros tenemos en la documentación donde evidencia las irregularidades que se han cometido a lo largo desde el 2005 a fecha de hoy, donde no solamente podrán haber responsabilidades de tipo legal, sino evidentemente hay responsabilidades políticas. Y cada uno tendrá que asumir las que le correspondan. Y nosotros no vamos a tener ningún tipo de problema y las llevaremos donde las tengamos que llevar. Por tanto, comisión de investigación, evidentemente, vamos a apoyarlo buscando la máxima transparencia, pero queremos buscar que todos los grupos realmente trabajen en ese sentido. Porque no queremos que esto sea un pacto para llegar al tercer punto, que es el punto que viene a continuación. Porque entonces se convertirá realmente en una justificación para que algunos voten a favor, para justificar la adjudicación o la continuidad en la privatización del servicio del agua potable, y que al final esa comisión de investigación no sirva para nada. Una comisión de investigación de estas características no se puede entender si el siguiente punto continúa hacia adelante. Por tanto, los que aquí ahora mismo voten a favor de esa comisión de investigación, si se creen lo que están planteando y en este aspecto concreto, quien la presenta es el grupo de España 2000, entiendo yo que estará condicionado o condicionará que la adjudicación del servicio de agua potable, como el grupo ha planteado que está a favor de la municipalización, planteará que se queda pospuesto al resultado de la comisión de investigación. Molt bé, moltes gràcies, senyor Melero. La nostra postura en aquest punt no pot ser més diàfana. El passat plenari ja se vam estindre per primera vegada en l'adjudicació de l'aigua que havia guanyat les distintes meses de contractació i aquí s'havia proposat per a l'adjudicació de l'aigua simplement perquè pensem que a un mes d'eleccions no és moment d'adjudicar ni per sentència judicial ni per qualsevol altra circumstància el servei d'aigua potable d'un poble i més el d'este poble, que és el contracte més important que tenim en quant a número d'anys i en quant a muntant econòmic. Això per a començar. Queda claríssim que nosaltres en les dues anteriors propostes d'adjudicació 2005-2010 vàrem votar en contra del que se proposava, que no era una altra cosa que votar en contra del que havia proposat la mesa de contractació. Ho vàrem explicar gràficament en l'últim ple, perquè ho entenguera tot el món, i ara ens trobem en una comissió d'investigació. No pot ser de cap altra manera que nosaltres donem suport a aquesta comissió d'investigació perquè nosaltres el que busquem és la màxima transparència, el màxim rigor en l'actuació municipal i depurar responsabilitats d'aquelles persones que, amb actuacions que han esdevingut, com així mostra la sentència judicial, més que dubtoses, han propiciat que ens trobem en el punt en què estem. I si algú té que pagar per les decisions que pren en contra de lo que és el procés natural del funcionament d'un ajuntament, pues que pague, perquè no n'hi ha un altre. I els nous temps vindran marcats per l'assumpció de responsabilitats dels polítics que amb les seues decisions contravenen l'interès general, com és en el cas en el que es trobem. Per tant, nosaltres donarem suport a la comissió d'investigació, formarem part de la comissió d'investigació, treballarem perquè s'aclarisquen tots els fets, i sí que suposem, com deia el senyor Valentí, i que nosaltres estem totalment d'acord, que avui no s'adjudicarà el contracte d'aigua potable
o per lo menos en el vot nostre, no s'adjudicarà el contracte d'aigua potable, perquè si no la comissió quedaria buida de contingut i no podríem esclarir tots i cada un dels fets que podríem arribar a esclarir en aquesta comissió. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antoni. Sí, buenas tardes. Nosotros seguramente deberíamos de pedir las grabaciones de las comisiones informativas, porque es curioso que cuando desde la oposición se plantean cuestiones no aparecen en los dictámenes, pero cuando el Gobierno asume una propuesta de algún grupo de la oposición aparece en el dictamen. Nosotros en la comisión informativa no votamos todo lo que aquí se va a aprobar hoy. No lo votamos porque no fue a votación. Es más, le dijimos al señor Isidro que si tenía alegaciones las presentara en este plenario, puesto que enmiendas a la propuesta. Puesto que, lógicamente, esto es una cuestión muy curiosa, dado además que es, creo que, la primera vez que un punto lo asume el Gobierno antes de otro punto suyo. Es decir, los puntos de la oposición suelen ser al final, y es curioso que este vaya adelante incluso de todos los puntos que lleva el Gobierno. Nosotros esperaremos para decidir el voto. Hemos de entender que la comisión de investigación no tiene ningún sentido a la fecha en la que nos encontramos, lo mismo que no tiene ningún sentido la adjudicación del agua a la fecha que nos encontramos, puesto que si aprobamos una comisión de investigación que ya está aprobada, que me imagino que servirá lo mismo que otras aprobaciones plenarias que ha hecho el PP, que tampoco han servido absolutamente para nada. Es decir, sirven de cara a la galería de decir qué bien quedamos y qué guapos somos, pero luego a la hora de presentar esos datos o hacer ese tipo de cosas no sirven absolutamente para nada. Comisión de investigación, ¿para qué? A 15 días de unas elecciones. ¿Sobre qué comisión informativa? Nos vamos a reunir cada dos meses. Nosotros ya aprobamos hoy que nos vamos a reunir de aquí a dos meses. ¿Quiénes? ¿Los que estén? ¿Le vamos a endosar una comisión de investigación a la futura composición del plenario de nuestro municipio? ¿Tenemos capacidad para hacerlo? Capacidad de aprobarlo, sí, pero ¿capacidad legal, política para hacerlo? Comisión del agua. Es curioso que el punto siguiente, y lo vamos repitiendo los tres grupos que ya hemos cogido la palabra, es muy sospechoso que la comisión de investigación vaya antes. Por eso nosotros nos esperaremos a ver qué se va opinando. Comisión de investigación que, lógicamente, tendrá que ver también con la adjudicación del agua en el 2015, cuando se produzca, porque seguramente a lo mejor también hay intereses tan ocultos como los otros que se van a investigar para ahora adjudicar el agua. ¿O es que la adjudicación de 2015 es impoluta y la del 2010 o la del 2004 está manchada? Nos esperamos entonces a la adjudicación de 2015... y hablamos entonces de comisiones. Comisión de investigación, ¿por qué no? De dineros que nos han costado, dineros públicos, de la abogada de la dona. ¿Por qué no en el multifuncional? Ahí sí que podría haber una buena comisión de investigación. Ahí sí que hay caldo, ¿eh? Seguramente, con informes, personas y demás. A estas alturas de la película, nosotros creemos que hasta estas alturas de la película es propaganda política y seguramente tiene mucho que ver con el punto siguiente. Por lo tanto, cuando oigamos ver y oír a los demás, y sobre todo a los dos proponentes, España 2000 que la propone, y al PP que la asumía inmediatamente como algo suyo, pues entonces decidiremos qué vamos a votar en este plenario. Molt bé, gràcies. Senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Bé,
El grup socialista creu realment que el primer punt que tenia que tractar aquesta comissió d'investigació no és altre que l'adjudicació del que se proposa el 2015. Tenim que començar des d'ahir cap arrere i d'ahir anar depurant. Per què? Perquè si no anem a investigar una adjudicació que se celebra antes que la comissió, doncs realment no té sentit. Per tant, anem a confiar en que no n'hi ha que darrere d'aquesta proposta ningú interès ocult, que no n'hi ha que un pacte tàcit entre els dos proponents, que després se trasllada a l'altra part, perquè si no la comissió sí que va tindre molta xitxa que investigar, des de luego, començant pel 2015. Això ens reiterem en la resta de l'oposició que ha manifestat aquesta postura i després una comissió d'investigació, doncs, home, té que ser un mecanisme pràctic i replicar la comissió de territori i serveis en la comissió d'investigació pense que és algo absurde. Nosaltres ja vam proposar que fora presidida per qui la proposa, per Espanya 2000. Seria lo just, seria lo més obert i seria lo més transparent. I també pensem que no tenen que haver 12 o 13 persones formant part de la comissió perquè els seus dictàmens no són vinculatoris. Tindrà que anar a la comissió de territori i el consell de territori elevar-ho al plenari. Per tant, el més normal és que n'hi hagi un membre de cada partit i que siga àgil, perquè al cap i al fi el que se tracta és d'anar avançant i no empantanar-se. No té sentit fer dues comissions, la de territori i l'altra. Per tant, i les propostes són les que fem, que la presidisca qui la va proposar, que agafa l'espírit d'investigació que vol i que la presidisca ell, i que se reduïsca a un membre per cada partit perquè pugui treballar més àgil. Després ja la resta de components del futur del consistori, de la futura comissió de territori, ja decidiran sobre aquests dictàmens el que fan o el que no fan. Per tant, siguem pràctics i, per supost, anem a veure què passa en el tercer punt, perquè si no la comissió es comença mal. Molt bé, moltes gràcies, senyor Isidro. Bona nit, moltes gràcies, senyor alcalde. El Partit Popular se posicionem a favor de la comissió d'investigació. El govern en aquests moments, com no pot ser d'una altra manera, el que més li interessa, exactament igual que a la resta de la població, és que no n'hi hagi absolutament ningú procés que estiga posicionat entre cometes, en dubtes, i menys un procés d'adjudicació com és el tema de l'AUIA, que ens porta en un procés judicial des de l'any 2005, que vas començar la primera adjudicació. Efectivament, jo crec que aquesta comissió d'investigació se pot interpretar de mil maneres, la pot presidir qualsevol membre del consistori, pot ser més lleugera de gent, indudablement l'aportació que siga la comissió de territori és per a l'aport dels tècnics. Creguem que és imprescindible que els tècnics estiguen en aquesta comissió perquè és una comissió de treball, com no pot ser d'una altra manera, i no som el govern el que dirà que siguin quatre persones d'un partit, tres d'un altre, que és el que diu la comissió de territori, sinó que se pot variar, no?, la composició. Crec que, a més, ni lleva ni aporta transparència que n'hi hagi més o que n'hi hagi menys gent treballant. Però jo crec que sí que és molt important l'exercici de veure, ja en perspectiva, en una perspectiva de més de 10 anys, de les coses que s'han fet al voltant d'aquest contracte, de les coses que s'han fet al voltant de l'AUIA, i crec que en aquests moments, més que mai, és imprescindible la luz i taquígrafos en una qüestió com aquesta. Per tant, el govern anem a votar-la a favor. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit. En primer lloc, cal aclarir el següent. Espanya 2000 presenta en aquests moments la comissió de... Ara? Deixa estar encès. Parla. Ara? Deixa-ho. Correcte. Vale, gràcies. Bona nit, com he dit abans. En primer lloc, cal aclarir que Espanya 2000 presenta en aquests moments aquesta comissió d'investigació perquè és en aquests moments quan ens arriba la proposta de liquidació del contracte d'abastiment del servei de l'aigua. Volem dir, en aquests moments, fa 2 o 3 mesos
que ens arriba una sentència firme del TSJ, del Tribunal Superior de Justícia, que ens diu que els contrats de l'aigua del 2005 i el 2010 estan mal motivats, per tant són contractes il·legals i s'ha de declarar la nul·litat d'aquests contractes. En conseqüència, a aquesta resolució judicial del Tribunal Superior de Justícia ens arriba un estudi de valoració i proposta de liquidació del contracte del servei d'abastiment d'aigua potable i clavegram del terme municipal de Silla. Per què ens arriba aquesta liquidació? Molt senzill. Ens arriba aquesta liquidació perquè els que diu el jutge que contrataren il·legalment i mal motivats els contractes havien gastat el cànon de 25 anys, l'havien gastat pràcticament en dos. Lo que resulta no ser tan fàcil el declarar nul el contracte, perquè tu podries tornar a la mesa de contractació i tornar a decidir o tornar a puntuar o en els informes que te diu el jutge que n'hi ha que valorar quina empresa és l'adjudicatària i no passaria res, s'adjudicaria o no s'adjudicaria i punt i final. Però com n'hi ha una liquidació en la qual l'empresa ens demana 8 milions i mig d'euros a l'Ajuntament, per tant als veïns d'aquest poble, és el moment en el qual Espanya 2000 creu convenient que aquestes responsabilitats tenen que ser depurades i, si són imputables en algun cas, hauran de depurar-se les responsabilitats polítiques que calguin. Aquest és el motiu per el qual Espanya 2000 presenta en aquests moments aquesta sol·licitud de comissió d'investigació. I no és més perquè és en aquest moment, quan ens ha arribat la liquidació, és en aquest moment quan l'empresa que segueix adjudicar il·legalment reclama 8 milions i mig d'euros a l'Ajuntament de Silla als nostres veïns i és en aquests moments quan el Tribunal Superior de Justícia ens està enviant totes les setmanes cartes, diguem-nos que complim la sentència. I aquest és el motiu principal per el qual Espanya 2000 presenta en aquest temps i forma que se porti a terme aquesta comissió d'investigació. Aquesta comissió d'investigació té la finalitat de despejar qualsevol acord imputable que poguera repercutir en danys i perjuís a l'Ajuntament de Silla i als veïns del municipi, ja que aquestes decisions se varen prendre de forma unilateral sense el consentiment o sense el reforç dels informes tècnics del nostre Ajuntament. És una obligació política. Si així existís ara mateix algun pacte per allò de que estan dient tots els demés serà un pacte de no sé què, este és un pacte anticorrupció per a l'Ajuntament de Silla i este és un pacte de transparència per a l'Ajuntament de Silla i per a que tots els veïns de Silla tinguin coneixement de lo que realment passa. I un pacte per a que se depuren responsabilitats polítiques com a cada treballador en el seu lloc de treball. En este cas, un polític, en este cas, un equip de govern que pren unes decisions en una responsabilitat de molta més magnitud que la de qualsevol treballador en la seva cadena de treball, doncs té que tindre unes responsabilitats també a l'hora d'afrontar el que es vindrà. És que, fins al moment, el que ha passat en aquest ajuntament i el que ha passat en molts ajuntaments de la Comunitat Valenciana i de tot l'estat espanyol és que per gestions, per males gestions, per despilfarros, per derrotxar els diners en moltes ocasions, no n'hi ha hagut ni s'han depurat responsabilitats polítiques. N'hi ha arribat un partit que ha dit hasta sí n'hi ha prou. I nosaltres diguem hasta sí n'hi ha prou. I per això denunciem públicament, igual que hem denunciat altres casos, igual que el pròxim plenari també, perquè és el moment i perquè ha sigut ara en temps i forma també, quan tindrem que presentar i sol·licitar dos comissions d'investigació més en relació a uns contractes de dudosa forma, no? Uns contractes que es van realitzar de dudosa forma i que, com bé sabem, ara fa poc l'Ajuntament de Silla s'ha personat en un juí, hem guanyat per un d'aquests juís
ho vàrem denunciar en el seu dia uns contrats menors que n'hi havia en l'empresa Progestil, en un tal Juan Vicente Montesinos, que ens reclamava unes factures des de la presó. Un tio que estava en la presó per malversació de caudals públics, per inflar factures, per prevaricació, des de la presó ens reclamava unes factures. I a aquest senyor se li havien fet contrats menors per a tasques de recaudació quan ja tenien contratada una empresa que ens recaudava i s'encarregava de recaudar el rebuig. Pues l'Ajuntament ha guanyat ja el xuí i no li tindrà que pagar aquestes factures. Però sí que volem saber en quines condicions es firmaren aquests contrats. I és ara, quan hi ha una resolució en aquest aspecte, i és ara quan ens toca entonces continuar avant en la transparència d'aquests contrats. Per tant, tot el que estan dient vostès no té sentit. Si vostès respalden i apoyen la transparència i volen dir prou a la corrupció o a la forma il·legal d'adjudicar contractes que repercuteixen econòmicament als interessos dels nostres veïns, tenen que votar a favor i no tindrien que estar intentant tergiversar, no tindrien que intentar distraure l'enteniment dels veïns. Molt bé, moltes gràcies. Comencem la segona ronda d'intervencions. Senyor Valentí. Bueno, nosotros nos reafirmamos en nuestra propuesta, vamos a votar a favor de la comisión de investigación, pero volvemos a plantear la misma cuestión, es decir, sí que nos gustaría que el portavoz de España 2000 se pronunciase si entiende que esta comisión de investigación condiciona a que la adjudicación que viene en el punto siguiente quede pospuesta a lo que resuelva la propia comisión de investigación. Porque imaginaros la situación que podríamos tener que la propia comisión de investigación determinase que existe un vicio en el propio procedimiento que invalida toda la licitación. O sea, que fuese mucho más de lo que podemos tener inicialmente. Por tanto, si no hay ningún interés en realizar la adjudicación, si no hay ninguna prisa en que hoy adjudiquemos el servicio del agua potable, lo lógico es que en coherencia con la comisión de investigación, aprobemos la comisión de investigación, demos un tiempo de una forma prudencial y lo relativamente ágil para que permita que resuelva lo antes posible, 4, 3, 2 meses, lo que se entienda que es necesario. Yo no sé realmente qué plazos son los que se está planteando, en este caso el portavoz de España 2000, con la comisión que aquí se plantea, pero que en función de esos plazos que se presenta a continuación y con lo que se resuelva, se pueda de alguna forma determinar sin ningún tipo de problema la adjudicación que corresponde, si es eso lo que corresponde en ese momento. Y si es eso lo que determina el nuevo equipo de gobierno o el nuevo consistorio que se formará a partir de las elecciones de mayo. Pero lo que no podemos entender es que después de esta comisión de investigación vayamos al punto siguiente y vayamos a proceder a la adjudicación del servicio. Entonces, ¿de qué nos sirve la comisión de investigación? ¿Para estudiar una parte del todo? La comisión de investigación no se le puede poner topes. La comisión de investigación tiene que entrar desde la base, a la raíz del problema y concluir lo que tenga que concluir. Y sí que queremos, y lo solicitamos de alguna manera, que el portavoz de España 2000 se pronuncie sobre el condicionante que establece la comisión de investigación. Gràcies, senyor Melero. Sí, gràcies, senyor alcalde. Nosaltres entenem que correspon al pròxim consistori adjudicar el contracte de l'aigua segons crega convenient i d'acord amb la sentència que tenim damunt de la taula. Per tant, la postura nostra és clara i meridiana i no posem cap condició a la comissió d'investigació, simplement que s'investiguen i que el pròxim consistori i el pròxim govern, en funció de la seva pròpia actuació i en funció de les sentències que té damunt de la taula, prenga les decisions que tinga que prendre. El que és important per a nosaltres és que s'aclarisca per què ha arribat l'Ajuntament de Silla al punt on es troba. Per a nosaltres és fonamental que el poble conega per què estem on estem, per què estem pegant-li voltes al nano, per què portem 3 plenaris sense parar de parlar de l'aigua i portem un altre punt després i un altre punt després i decrets d'alcaldia referents a l'aigua. Són coses que al remat
no tenen explicació. És com si no pogueren llevar-se-ho de les mans i portem així pràcticament 11 anys. Per tant, que s'aclarisquen els fets i el pròxim govern, el pròxim consistori, a proposta del govern, adjudique a qui correspon adjudicar segons la mesa de contratació ha dictaminat en repetides ocasions. Moltes gràcies, senyor Antonio. Si la comisión de investigación vamos a requerir a los técnicos para que nos presenten informes diferentes a los que ya tenemos, porque seguramente tenemos un tocho así de informe de los técnicos. ¿Va a haber algún informe que nos aporte alguna novedad? Yo creo que no. Es que lo vamos para que se aclaren las dudas. ¿Qué dudas? Os aseguro que este concejal no tiene ninguna duda de cómo se ha adjudicado. Y lo hemos explicado en este plenario públicamente cada vez que hay opción. No sé qué dudas. Se han gastado la pasta. Sí, lo hemos denunciado en este plenario, que se han gastado el dinero y no lo han utilizado para aquello que se decía que tenían que utilizarlo. Dos gobiernos distintos. Uno 5 millones de euros y el otro 1 millón de euros. Y que seguramente si estuvieran ahí, independientemente de sentencias judiciales, no tendríamos ningún problema económico de seguir adjudicando, privatizando o municipalizando el agua. No lo tendríamos. El problema económico. Vamos a depurar responsabilidades políticas. ¿De quién? O la comisión será para ir más allá. Y habrá que depurar, seguramente, responsabilidades penales o jurídicas. Eso es lo que le vamos a pedir a los técnicos, porque las políticas del 2004 y del 2010 están depuradas. Y si no, miremos este plenario. De posibilidades políticas, que es lo que estamos pidiendo. Y a nosotros, de todo esto, que no nos preocupa la comisión de investigación, ya en la legislatura pasada se quería hacer una comisión de investigación también sobre el local y demás, de alguna adjudicación del Partido Popular, y no se llegó a hacer, no nos preocupa la comisión de investigación, nos preocupa el momento en el que se presenta y cómo el Gobierno lo adapta a su posición política y lo coloca en el orden del día delante de su punto estrella. Esa es nuestra preocupación y es lo que estábamos esperando, que usted nos resolviese esa duda. Porque, mire, si había importancia en el 2010 y en el 2004, entonces había unas mayorías absolutas, bueno, 2010, que seguramente es la que más problemas nos ha traído hasta aquí, porque ahora sí que no tenemos esa pasta, en el 2010 no hubo ese problema económico, aún se siguió recibiendo dinero, pero en el 2010 existía una mayoría absoluta que es la que nos trajo aquí. Con esta minoría del Gobierno actual, nosotros y otros grupos, que la unidad pidió la municipalización o la desestimación del proceso, nosotros pedimos consultas al juzgado y al juez para ver de qué manera se podían adaptar los pliegos de condiciones a la situación actual, de qué manera la judicialización por parte de la empresa que está en cuanto a la trabajadora o en cuanto al precio del agua nos podía repercutir en la nueva empresa. Nada de eso se hizo. No interesaba. Y es curioso que de repente al partido del Gobierno le interese la comisión de investigación del pasado, pero no le interesaba la preocupación por ver cuál es el problema judicial en el que nos podemos encontrar con esta nueva adjudicación, ni siquiera para consultar al juzgado o al juez si se podían aplicar el pliego de condiciones al año 2015, puesto que estamos hablando de un pliego de condiciones del año 2004. Por lo tanto, nosotros que haga una comisión de investigación como si hay 50, no tenemos ningún problema, ninguno. Y ya le decimos, la abogada de Aladona, otra, que nos ha costado también pasta. El multifuncional, otro, que nos ha costado también pasta. Y ahí está muerto, y muerto estará por los restos, porque seguramente con el cambio de gobierno a la Generalitat se perderá todos esos 2 millones y pico del plan de confianza y ya veremos qué hacemos con ese monstruo. Luego, comisiones de investigación, las que hagan falta. Pero en tiempo y forma. En tiempo y forma, no a 15 días de unas elecciones con un pleno que no sabremos de qué estará formado o si esto se lo tendrá en cuenta o no, pasará olímpicamente, y con la modificación de un orden del día para que después vaya la propuesta de adjudicación del agua. Cuando usted nos aclare qué va a hacer en el siguiente, nosotros aclararemos también qué vamos a hacer en este. Muchas gracias, señor Iván. Gracias, señor alcalde.
Bé, entenem que una comissió d'investigació és per aportar transparència. Transparència a un procés. Però, clar, este grup municipal troba que el punt que va darrere d'esta comissió d'investigació és l'adjudicació del contracte de l'aigua. Per tant, això no és transparència. Anem a veure, la comissió tenia sentit si aquest punt no anara així o anara i fora rebutjat per majoria d'este plenari. Entonces, podríem començar, podríem veure i podríem determinar d'ací dos mesos, quan hi ha un consistori nou, si l'adjudicació del 2015 que se proposa també està ben feta, si hi ha altres possibilitats o el que pugui haver. I d'ahir, per carreres, comencem a adjudicar-la i endavant. Perquè així la gent, al final, que estigui mirant d'este plenari, està fent un lío. 2004, 2010, 2015, s'adjudica, no s'adjudica. Què anem a investigar? Algo que va adjudicar-se avui o no se va adjudicar? Mira, és que és normal que n'hi hagin dubtes. Molt normal. I aquests dubtes es generen perquè l'ordre del dia està redactat d'una forma que no és transparent. Tenia que ser al revés. Diuen dir per activa i per passiva. I si condiciona aquest punt el que vote vostè després, pues, home, sincerament, què vol que li diga? El primer que va investigar aquesta comissió, què serà? L'adjudicació que anem a fer després, si s'adjudica? Que és important saber el que va passar. I anem a entrar en una dinàmica que s'ha d'investigar absolutament tot. I es comencem el mes de juliol, els partits que estiguin en representació al plenari, pues, a investigar-ho tot. Per tant, és important que el portaveu d'Espanya 2000 posicioni i digui no, jo vaig a rebutjar aquesta adjudicació i per això aquesta comissió va investigar des d'ací cap arrere. I el primer que farem serà adjudicar-la com determina aquesta comissió d'investigació i com determina el plenari. Però comencem per ahir. Això és importantíssim. I això crea incertidumbre a la resta de l'oposició, perquè això estem manifestant-ho. I en segon lloc, hem fet dues propostes. Que presidisca la comissió qui la proposa. Ningú ha dit res, ni el propi proposant ha dit res. I que s'agilitzi la composició de la... No podem estar 14 persones allí i dos o tres tècnics parlant, un membre cada un, i això se farà d'una forma ràpida i això ja passarà a la comissió de territori. I ahir pues, ja se van elevar les coses. Per tant, aclaria molt, nosaltres anem a votar-la a favor perquè estem a favor de la transparència, però comencem a ser transparents ja, què va passar després en aquest punt? Perquè si anem a votar a favor i el primer que anem a investigar és l'adjudicació que anem a fer avui, pues, mal es comença la cosa, sincerament. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Giro. Sí, home, el govern havia acceptat sense ningú problema el disminuir la comissió, fer-la menys numerosa i que es canviara la presidència. No és ixe el problema que té el govern, absolutament. El govern en aquests moments el que creu és que quan tu no estàs en el govern ha d'assumir la responsabilitat de governar. Nosaltres no hem marcat els temps judicials d'un contracte que està judicialitzat des de l'any 2005. Nosaltres no podem assumir la responsabilitat d'aixes sentències judicials i deixar-les passar com vostès ens estan dient, valor i avant, seria una irresponsabilitat supina per part del govern. Nosaltres no portem al plenari voluntàriament i perquè se ens ocorreix, mira, pues va, pues vinga, a l'últim plenari anem a portar, o al penúltim plenari anem a portar el tema de l'aigua. El que realment seria de castig i criticable a un govern és que davant la responsabilitat de governar no exercira aquesta responsabilitat. I vostè ho sap perfectament, igual com jo. Nosaltres no tenim un cronograma jurídic i judicial de tot aquest procés. A qui menys li interessa en aquests moments veure's en la situació en la que estàs el govern? Per això nosaltres votem a favor de comissions d'investigacions i de lo que faça falta respecte al tema de l'aigua. L'únic grup polític que no ha canviat ni un àpice, ni un àpice, la seva postura ha sigut el Partit Popular, des de l'any 2005. L'únic grup, i puc dir-ho ben clar i més fort, que no ha canviat el seu vot des de l'any 2005 ha sigut el Partit Popular. L'únic grup que ha votat a favor de tots els informes dels tècnics municipals des de l'any 2005 és el Partit Popular. Per tant, quin aport li pot tindre una comissió d'investigació al Partit Popular? Ninguna. Quin aport li pot tindre a canviar la presidència d'una comissió d'investigació sobre l'assumpte de l'aigua al Partit Popular? Ninguna. Vostè diu que se ho sap tot, senyor Navarro. Pues molt bé, pues
Pues molt bé. N'hi ha companys de vostès que no tenen l'històric que té vostè i que tinc jo. I n'hi ha companys de vostès que li vindrà molt bé que li refresquen la memòria des de l'any 2005 informes tècnics i que se comenta sobre els informes tècnics, per què se canviaven els vots, per què... Estaria molt bé. Estaria molt bé. A vostè no li afecta. Doncs imagina's el Partit Popular, que no ha canviat ni un àpice el seu posicionament en l'assumpte de l'Àvia. I li torno a dir a tots els grups de l'oposició, qui menys interès tenia en aquests moments, al final d'una legislatura com esta, convulsa des de l'àmbit econòmic, convulsíssima des de l'àmbit econòmic, de portar endavant un procés d'adjudicació com este, és el govern. No teníem absolutament ninguna gana. Però ja que vostès ho diuen, anem a dir què és el que pensa el govern respecte d'això. No té marge de maniobra. És una sentència judicial, senyors. Saben vostès, com a responsables polítics, el que és una sentència judicial? Saben vostès quan juren o prometen la Constitució en l'acte de Constitució del consistori això pa què val? ¿Se'n recorden vostès això de complir i fer complir la llei? És que pareix que els regidors de l'Ajuntament de Silla estem exonerats d'això. Doncs pues no estem exonerats d'això. Una sentència judicial després de 10 anys, és per a complir-se. I com vostès comprendran, el que menys ganes tenia de que arribaren en estos moments de relació convulsa en la contracta de l'Àvia, és el govern. Vostè se riu, no, senyor? Sí, vostè. Ah, no, com últimament està riguent-se prou de totes les intervencions, disculpe. És que és algo que al govern en aquests moments no ens interessa en absolut. És que és algo que ens molesta tindre que portar ara en aquests moments a Xina. És que vostès estan demanant, l'oposició està demanant una comissió d'investigació. Perfecte. Quan se parla de comissió d'investigacions en un consistori, el normal és que es comença a temblar i a tremolar el govern. En aquests moments és qui menys tremola. És el més interessat en que n'hi hagi la màxima transparència. I li vaig a dir una cosa, Ivan. Li vaig a dir una cosa, senyor Ivan. Fiquen vostès en el punt de l'ordre del dia, com a primer punt de l'ordre del dia, l'últim procés d'adjudicació. Si això es tranquil·litza, ja tenen el vot favorable del Partit Popular. Però no ens demanen que deixem de fer el que ens toca, que és governar i fer complir i complir la llei. Gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Sí. N'hi ha que veure quan es sol·licita una comissió d'investigació, la de versions que eixen, quan és una cosa tan senzilla. Contracte mal motivat, il·legal, comissió d'investigació, fets imputables als tribunals, ja està. Ixe és l'objectiu d'Espanya 2000. Ixe és, des que entra en aquest Ajuntament, que tots els fets imputables se depuren en responsabilitats polítiques. I més quan no estan acompanyats ni reforçats per informes municipals. Senyor Navarro, si usted quiere una investigación, una comisión de investigación sobre el multifuncional, presente la España 2000 apoyará. España 2000 apoyará. Y le vuelvo a repetir, ¿por qué? Usted me dice, ¿por qué ahora un mes de tal? Pues porque ahora un mes de tal es cuando ha venido la valoración y la propuesta de liquidación de la empresa Aquagest, que está dejando de girar los recibos a los vecinos de Silla por la tensión que hay en las relaciones entre la empresa y el ayuntamiento, o eso no lo dicen a los vecinos. ¿Eh? Que con todo este tapón que estamos creando entre la empresa, con toda esta tensión en las relaciones que estamos creando entre la empresa y el ayuntamiento, no han girado una factura para ver si así perjudicamos más a los vecinos. La propuesta de liquidación ha llegado ahora, llegó este mes. 8,5 millones pide la empresa, 8,5 millones de euros le pide la empresa al ayuntamiento. ¿Tendremos que actuar ahora o actuamos de aquí 3 años, cuando ya estén todos los vecinos pagando los 8,5 millones de euros esos que nos reclaman? Puesto que
El ayuntamiento entiendo que no estará de acuerdo en esos 8,5 millones y al final será menos, pero seguramente que de 5,5 de 6 no baje. De 5,5 a 6 no baje. Tendrá que ser ahora. Es el tiempo y la forma esta, por supuesto que es el tiempo y la forma esta. El objetivo principal por el cual España 2000 presenta una comisión de investigación sobre estos contratos mal motivados, por lo tanto ilegales, son clarificar estabilidad, legalidad, continuidad, transparencia y seguridad de un servicio tan básico y tan necesario como es el del suministro del agua. Perdón. Y claro, aquí ahora vienen todos a dar lecciones de moralidad. Pues yo no voy a aceptar que el señor Iván Cuenca me dé lecciones de gestión ni lecciones de moralidad, porque para eso yo le podría decir que quién son el Partido Socialista para dar lecciones de moralidad cuando ha endeudado a este ayuntamiento en más de 15 millones de euros. Esa es la buena gestión y esos son los consejos de moralidad y gestión que tengo que aceptar yo. ¿De quién? ¿De quién? ¿De quién? Esos son los consejos que tengo que aceptar yo cuando un partido ha endeudado más de 15 millones de euros, más de 15 millones de euros a este ayuntamiento, que aún lo estamos pagando con sus respectivos intereses. Que resulta que uno de los contratos, en los dos contratos en los cuales pedimos que se investigue, ha participado el Partido Socialista. Y me vienen a dar lecciones a mí de moralidad, de lo que yo tengo que hacer. Lo siento, no acepto sus consejos. No acepto sus consejos. No los voy a aceptar. Seguiremos nuestros criterios y nuestras convicciones. Y nuestras convicciones son las de transparencia total. Y que se esclarezcan totalmente los hechos. Y que demos de una vez por todas estabilidad a nuestros vecinos. En más tiempo y forma, imposible, señor Navarro. El único lío que ustedes están provocando aquí hoy es el de que los vecinos nos enteren que lo que realmente queremos es transparencia. Que cualquier hecho imputable, cualquier repercusión económica que tengan que pagar los vecinos de Silla, les recaiga a quien corresponda. A quien corresponda. Eso es lo que queremos. Eso es lo que queremos. Y por lo demás, anunciamos también, al igual que ha dicho el portavoz del Partido Popular, el señor Isidro Prieto, que los únicos que habían mantenido el RQR con las decisiones de los informes municipales desde el 2005 era el Partido Popular, pero es que España 2000, que empezó a participar en este ayuntamiento desde el 2007, también lo ha hecho así. También tiene las cuentas muy claras para que se inicie cualquier tipo de comisión de investigación de cualquier motivo, cualquier contrato, cualquier adjudicación, cualquier cosa. Y estaremos a favor de cualquiera de ellas. Más las que motivaremos nosotros, que por lo visto la primera que se motiva en este ayuntamiento es esta. Y la hemos motivado nosotros. Como nadie se anima, empezamos nosotros, seguimos nosotros y si alguien se quiere sumar. Y todo este lío lo ha montado para votar todos al final a favor de la transparencia. Pues vamos a votar todos a favor de la transparencia. Y terminaré diciendo que el único pacto que puede haber aquí es el de transparencia y el de que no queden impunes cualquier tipo de hechos que puedan ser imputables y delictivos. Molt bé, moltes gràcies. Este punt està ficat davant del pròxim punt d'aposta, no perquè n'hi ha un pacte entre Espanya 2000 i el PP per veure si vota i gent a favor, sinó perquè és que este debat antes del punt d'ici. Perquè jo volia veure el nerviosisme que diu el senyor Antonio, no el del Partit Popular, sinó el nerviosisme de tots els partits que no, durant aquests 10 anys no han estat votant el que marca el procés de contratació d'una administració. És que no han acatat els informes dels tècnics municipals i no han acatat la proposta que ha elevat a la comissió informativa i al plenari. Ahí és on ha existit el nerviosisme. Però nosaltres, Espanya 2000 i el Partit Popular, com bé ha dit Isidro i Andrés, no tenim ningú nerviosisme, però ningú. Han fet les coses com toca. I la pressa
i la pressa que vostès aixequen d'algun interès en la pressa, l'interès que tenim el Partit Popular en contratar és fer les coses bé. I l'interès que tenen vostès és de no fer les coses bé i fer patada llavant i el que vinga després que tanquen la porta. Doncs bé, perquè vegin que l'equip de govern i el Partit Popular no anàvem mal encaminats quan des d'un primer moment hem estat acatant la sentència, és aquest escrit que ha arribat avui del juzgat. Aquest escrit que arriba avui del juzgat. I aquest escrit que arriba avui del juzgat, el jutge ens diu que la sentència firme i ben firme, que és el contracte de l'AUJA, que tenim dos mesos per a fer-lo efectiu. Això, aquesta carteta del juzgat, no és que l'ha fet jo en un ordenauret. Per tant, aquest equip de govern no està molt mal encaminat en el que seguir el procés que marca la llei. Entonces, això de deixar-ho per d'ací tres o quatre mesos i el que vinga després que tanque la porta, no. N'hi ha que fer-ho ja. N'hi ha que fer-ho ja perquè mos ho diu el jutge, que ja estava en aquest Ajuntament de Silla de romansos i de tonteries i dos mesos tenim per complir la sentència. Sinó que molt mal encaminat no ven estic de govern portant el següent punt en l'ordre del dia. I ja el portem des de fa un mes. I se queda sobre la taula perquè n'hi ha aquí des del 2005 que estava votant a favor, igual com vosaltres, una cosa, ara de repent s'estrepa perquè vol fer pata i gol, altres que no s'han llegit els informes municipals volen demanar els informes i etcètera, etcètera, etcètera. Doncs bé, ja tenim la notificació del jutge. Per la meva banda, ja el que s'ha dit, estem molt tranquils i el que estigui nerviós ara ho ha demostrat. Per això el portar el punt davant del que ve després. Així que tanquem ja la ronda d'intervencions i passem a la votació a favor de la proposta. Molt bé. Abstenció? Bé, doncs s'accepta la proposta i passem al punt 2.4, que és el contracte de serveis municipals de subministrament d'aigua potable i clavegueram, execució de la sentència formalitzada amb data de 29 d'abril de 2010, número 72/2012, de 13 de febrer de 2012, jutjat del contenciós administratiu número 1 de València. Procediment ordinari 424/2010, proposta d'acord, senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta de resolució. Primer, requerir a l'empresa... És per la qüestió d'ordre. En què comissió informativa? És que a mi m'agradaria tindre el dictamen i la proposta. I ni en comissió informativa ni tinc dictamen ni tinc proposta d'este punt. I per tant no sé què anem a votar. Se va dictaminar en la de febrer. La de febrer va ser debatuda el plenari passat i va ser rebutjada en este plenari, per tant ja no existeix. No, és la mateixa. Però això per què és? Perquè ho diu aquí? És a dir, no, cada volta que el govern... No, espera. És que si cada votació que se perd, el govern pot portar-la contínuament sense comunicar-lo, sense passar per ninguna comissió informativa per a poder votar-lo, esperant que algun dia en lloc de 9 en l'oposició estiguem 5? És a dir, això no té massa sentit. Nosaltres ja li diguem que si arriba la impugnarem perquè creguem que això és nulo, perquè la comissió informativa en el dictamen del seu dia, sí, va ser rebutjat per aquest plenari. Per tant, jo no sé què vaig a votar avui. Si no s'ha rebutjat res, si s'aprova en una majoria simple. Sí, però va ser rebutjada la proposta, no tindrà la majoria absoluta, per tant, decaigué i per tant... Bueno, ara ho explicarà la secretària. Ja, ja, nosaltres... Jo entenc que és el mateix dictamen i que pot continuar passant pel pleno. Ho està dient la secretària, a mi no m'hauria costat res portar-ho a la comissió informativa. És que no s'ha modificat en ningú punt, és que és idèntic, és idèntic. No passa res, si no està d'acord, doncs el xugat i ja està, el que siga, o sigui, una més i continuem el lío de l'aula, o sigui, no hi ha problema. Vostè vol... Ai, és que no ho entenc, o sigui, en el cas del contracte de l'areteja passa el mateix. No se canvia ni una coma i al quart pleno s'aprova. Estem en el mateix. Estem en el mateix. Vostè se va portar a les comissions informatives el contracte de l'areteja? No se va portar.
segurament no tinc tanta memòria com vostè. El dia que estigui a l'alcaldia segurament tindré tants apunts. Jo me'n recordo d'este, si me'n recordo... Afortunadament encara me queda memòria. D'este, si me'n recordo, que no ha passat per ninguna comissió informativa. Ja li dic jo que els anteriors tampoc. Que allà dels anteriors, jo estic debatint este. Este és el que m'interessa ara. Bé, ja el que li he dit. La secretària diu que és correcte, vostè diu que no, doncs... Bueno, per a possibles dubtes, se vota l'urgència d'incloure-ho en el punt de l'ordre del dia i ja està. O sigui, no hi ha problema. I així, i se resquemos regal que té, li resolguem en un segon. Sí, pues se pot fer tota la trampa que se vulgui, no hi ha ningú problema. Ja està. Bé, doncs, perquè despejar els dubtes. Anem a votar l'urgència d'incloure en l'ordre del dia. A favor de l'urgència, en contra, abstencions. Bé, li explico que per urgència s'ha de votar per... Ho expliques. No val el sí o no, o sigui, les tindres. O sigui, totes tindres. Però sàpiga que... No, si ja s'ha abstingut, ja està. O anem a repetir la votació fins que vostè també la traga. Li ho estic explicant al senyor Andrés. Però què li passa a vostè, senyor Navarro? Està nerviós? Què li passa? No li agrada la comissió d'investigació? A mi no me passa res. No li agrada la comissió d'investigació? Estan molt nerviosos en este tema de l'Aula. No sé quins interessos tenen en el tema de l'Aula. Què passa? I ara ara que algú entrarà així denunciant ja les coses i les... Segurament tinc el cotxe que me va regalar l'empresa Ibaix. No, el que jo no sé és per què l'alcalde ha d'explicar-li al senyor d'Espanya 2000 que porta 8 anys en este plenari com se vota. Si és precís que li expliqui com se vota, doncs explíquelo a vostè, però jo crec que la votació ja està feta. Senyor... Mire, el plenari passat, vostè ja volgué que se quedara damunt de la taula el punt de l'aigua. Vostè ja volgué que se quedara damunt de la taula, que no se debatira. El que està proposant que se quede damunt de la taula, com vostès han volgut, és que se retrasen el giro de factures. Ja en tenim una, quasi dos acumulades. Això és el que està provocant que ho deixin damunt de la taula. Nosaltres no volguerem que es quedara damunt de la taula per a que s'explicara en punts i comes en quina situació havien deixat el contracte de l'aigua i en quina situació estava el contracte de l'aigua per als nostres veïns del poble. Per tant, jo no sé a què ve tanta tensió i tant de nerviosisme perquè hem sol·licitat una comissió d'investigació per a que s'impute qualsevol delit en el procés d'adjudicació del contracte de l'aigua. No sé a què ve tant de nerviosisme, no sé a què ve tant de nerviosisme perquè es tracta un punt com el contracte de l'aigua, no sé a què ve tant de nerviosisme. Vostè té alguna cosa a amagar? Digue-ho, vostè té alguna cosa a amagar? Vostè me veu a mi nerviós? O vostès són els que tenen els nervis per portar això a este plenari? Nosaltres ningú no. Doncs entonces, si ja s'ha produït la votació, què hem de tornar a votar? Senyora secretària, s'ha fet la votació. S'ha perdut el plenari que ve. O al ser el plenari convoca un altre. És a dir, si el que volen fer és una altra cosa. Ja està? Si després de 8 anys hi ha que explicar-li al senyor Andrés com hi ha que votar, doncs ja... El que no sé, quan no se té res que amagar, senyor Navarro, perquè està tan nerviós vostè. Si tinc un nervis, ja ho veus, ja estem veient-ho tots. Esteu veient-ho tots. No me veu vostè que nerviós. Esteu veient-ho tots. Nosaltres sí que no tenim ningú inconvenient, no està igual, que se planteja que no tenim. Nosaltres el que volem és que s'investigui. Vostè no, ha votat, s'ha estès, amb ben votat tots a favor menys vostè. Se m'ha estès, sí, perquè no se fien de vostès. Quan estigui a la comissió ja ho veurem, a lo millor tenen que ganar-se. Bueno, no passa res. Se fien de vostè que ha votat en contra que s'investigui un procés irregular d'un contrat que ha portat uns perjuïs econòmics per al poble. Se fiarem de vostè, no? Pot dir vostè quan? Quan què?
lo que acaba de decir. Acaba de abstindre's vostè a una comissió d'investigació. No me fie ni de vostè ni del PP, en ninguna comissió. Per tant, quan se funcione, jo ja decidiré que... La decisió que vostè ha pres és el poble, és que no se va fiar de vostè. El poble de Silla... No se preocupe, vostè vota lo que vulga, que jo amb vostè poques coses. Bueno, senyor Antonio, no n'hi ha ningú problema perquè jo no tinc nervis en adjudicar el contracte de la UIA. No, el que té nervis en no adjudicar-lo és vostè. Entonces, com tenim que... Quan hem de portar el següent pleno el pressupost municipal, portarem el pressupost i els punts que es queden sobre la taula. O sigui, no hi ha cap problema en deixar aquest punt sobre la taula perquè perquè vostè no pense que estem nerviosos i estem el que sigui. O sigui, no hi ha cap problema. Poden estar tranquils. Bé, ui, no par... sí, home, anem a parlar ara de l'Aula. Proposta d'acord... Propost... Punt número 2.5... Proposta d'acord del servei d'aigua potable, prorrateig de rebuig. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, requerir pel que fa a la taxa dels serveis municipals de subministrament d'aigua potable i clavegueram a l'empresa Hidraqua S.A., concessionària del servei, perquè fraccione d'ofici i sense interessos el pagament de la factura corresponent al primer trimestre de l'exercici 2015. Aquest fraccionament es realitzarà en tres terminis i de forma que no haurà de coincidir en ningú moment amb el període de cobrament en voluntària de qualsevol dels trimestres de l'exercici 2015, amb la finalitat d'evitar un perjudici als veïns del municipi a l'hora del seu pagament. Segon, traslladar a l'empresa adjudicatària aquest acord perquè prenga les mesures oportunes. Molt bé, moltes gràcies. Aquesta proposta és del Partit Socialista. Jo volia fer la pregunta. Sí. Al final se quedaven quatre rebuts, no? A tres? Ah, val. No és que tenia ficat jo així lo de quatre, era tres. Val. Nosaltres anem a recolzar la tasca que s'ha fet per part del Partit Socialista, que és el que ha portat la denúncia de lo que era el primer trimestre de 2015 aproximadament, que no s'estava... girant per part de l'empresa i en aquest sentit nosaltres, com va ser en el tema de la treballadora, estem sempre al costat dels interessos dels nostres veïns i crec que és el mínim que se li pot demanar, perquè inclús se podria plantejar inclús el poder compensar en el possible deute, però de moment jo crec que ho deixem així, crec que la proposta és interessant per part del Partit Socialista i nosaltres dir que l'anem a recolzar. Que l'empresa, siga qui siga, que sepa d'alguna manera que l'Ajuntament no va tindre ningú tipus de consideració per part de qualsevol tipus de xantatge que se pugui produir. I el que s'està produint en aquest moment és un xantatge. Però és que és independent de lo que... de l'empresa o el nom de l'empresa que porta la gestió. És un exemple més de que quan la gestió és pública, quan la gestió la porta el que seria l'administració, la porta el mateix ajuntament, el que nosaltres avui estem així debatint no passaria, perquè el responsable principal seria l'alcalde. Per tant, és una manera més de veure que la remunicipalització del servei és la millor solució en la gestió, perquè és la millor manera de gestionar el servei des de dins de la casa. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Senyor Melero. Entonces sí que parlem de l'aigua, va. Parlem de l'aigua. No, ja de veres que hem portat el paroxisme a aquesta consistori, des de fa 11 anys que no s'ho lleven de les mans. Això apareix el camarote de los hermanos Marx. De veres que és una cosa que... Jo fa un mes vaig fer broma, però jo pensé que em vaig quedar curt, Jo pensé que em vaig quedar curt, perquè això és insuportable. Insuportable per a qualsevol veí que estiga presenciant l'espectacle de debat que estem donant de si la comissió d'investigació, de que ara l'empresa vol fer xantatge i no vol cobrar, de si remunicipalitzem l'aigua, el xutxe ha canviat que complim la sentència... Ara n'hi ha que prorratejar el rebut que no han passat, però per què no han passat el rebut? Algú pot donar una explicació, senyor alcalde, de per què no ha passat el rebut que normalment passa a l'empresa i que és una cosa normal, habitual?
i que té que passar el rebut, que té que cobrar, perquè si no l'empresa com sobreviu? Quina és la intenció que n'hi ha darrere de no passar el rebut? Per què tenim que parlar nosaltres avui de prorratejar un rebut en els pròxims 12 mesos, siga quina siga l'empresa a la que adjudiquem? La veritat és que és una situació kafkiana, del tot kafkiana, del tot kafkiana. I que jo espere que el pròxim consistori assumisca la responsabilitat que no han sabut assumir els previs. Per mala gestió, per interessos que mai sabrem exactament per què, arribant informes a última hora en el propi plenari, en informes que s'aproven a la Junta de Govern i que després se declaren nulos de ple dret, coses que realment parlen molt malament, molt malament, molt malament, de la gestió que s'ha fet en aquest tema per part de tots els que han passat per aquest Ajuntament. Jo de veres que em sap molt greu tindre que estar debatint ara mateixa sobre els temes que estem debatint. Em sap molt greu sobretot per els veïns d'aquest poble, perquè no s'ho mereixen. No s'ho mereixen i no se mereixen que no siguin capaços de donar una solució per una i per totes al lío de l'aigua, per favor. Nosaltres, òbviament, com no pot ser d'altra manera, els ponents que són els del grup, el grup socialista, donarem suport, perquè evidentment el que sí que volem saber és per què l'empresa de l'aigua no gira el rebut de l'aigua consumida per els veïns d'aquest poble. És que no té cap sentit, és la primera volta que passa en 11 anys. I per tant, com és una excepció, tindrà alguna raó l'excepcionalitat. Molt bé, gràcies. Senyor Antonio. No es preocupen vostès per el nerviosisme d'este regidor, que no té cap. Vostès tenen una intencionalitat, la seva filosofia política de l'adjudicació, i nosaltres tenim una altra, que pensem que és el proper govern o el proper plenari, junt amb la ciutadania, el que ha de decidir què fan l'aigua en el nostre poble. I dona temps, inclús a pesar del paper que vostè ha presentat del jutge, dona 2 mesos, dona temps. Nerviosisme no. I la faena, a lo millor, que acaba de fer el Partit Socialista, la tendrien que haver fet vostès, que a lo millor sí que estan més nerviosos. Nosaltres en la comissió informativa li preguntàvem si se podia arribar a 4 propostes, o 4 partides, o repartir el rebut en 4, i se'ls va contestar que això tenia que formar part de la incomptable i que per això serien 3. Nosaltres no tenim cap problema en sumar-nos a la proposta i ja està. El que sí no entenem és que després de tanta preocupació que té el govern per l'aigua, no hi hagi una explicació política o governamental de quina és la situació a data d'avui i que aquesta moció tingui que arribar al plenari per aprovar-se. La qual vol dir que a lo millor el nerviosisme no està tant en l'oposició, sinó en el govern. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. No té massa secret aquesta moció, és una declaració de bones intencions. Acceptem la major de les paraules i de lo que impulsa el grup socialista, ja que veiem injust que per el fruit de les males relacions en les quals es troba ara mateix l'Ajuntament en l'empresa, tinguin que fer responsables, no?, d'esta manera els veïns, que és al final els que s'hagueren trobat en 2 o 3 rebuts de colp en la factura inassumible per a moltes famílies d'aquest poble. Per tant, estarem a favor de la declaració d'intencions i la proposta del socialista. Molt bé. Parlo jo per part del Partit Popular. En el 25 de març se li va requerir a l'empresa Hidraqua que ens presentara els padrons del 2015, perquè encara no s'havia presentat, en un decret que li va fer des de l'alcaldia. I el 20 d'abril li requerim que ens torni a enviar els padrons, perquè jo no sé si serà per el tira i afloja que portem en el tema de la contractació del servei o per què, pues ha passat com en el tema del padró de anys anteriors, on hi havia que esclarificar
el que n'hi havia que tornar-li a veïns i en altres padrons que portàvem. El CD que ens han portat ha sigut una feina que han tingut que desglossar moltes coses. Al final no han vist tota la feina, que tot el CD estava clar, i li han tornat a requerir que ens presenti la documentació. Per tant, fins que Hidraqua no ens envia un altre CD en els padrons com toca, la empresa no va girar els rebuts. Per supost, estem a favor de la proposta que presenta el Partit Socialista, la recolzem, i simplement és això, la feina que ha de fer l'empresa per a passar-nos els padrons en les tarifes correctes que s'ha d'aplicar en el 2015 i tota la informació que correspon, doncs mentre no l'envia clara i que l'accepten els tècnics municipals, doncs evidentment no se passarà ni un rebut ni mig als veïns de la població. Ja li passo la paraula al senyor Vicent. Moltes gràcies, senyor alcalde. Antes de res, volia dir que aquesta proposta, encara que la presenta el grup socialista, aquesta proposta la presenta el poble de Silla. No anem nosaltres a ficar-nos ninguna medalla que no siga nostra. Això naix d'una sèrie de veïns i veïnes que es fiquen en contacte i me comenten que el rebut que han pagat de l'AUIA és el mes de novembre, per tant, el mes de febrer i el mes de març no l'havien pagat. I és quan ens fiquem a investigar i ens donem compte que efectivament n'hi havia 3 mesos de retras en l'AUIA, i és quan fem la moció, presentem la moció. N'hi ha una altra cosa que volia comentar també al respecte, i és que s'agraeix, ante tot, que tots estiguen d'acord, perquè és un bé per al poble, jo entenc que tots estem així per a fer el bé per al poble i per als ciutadans. No és una declaració d'intencions ni un brindis al sol, perquè reunit en el que és la secretària interventora, en el que anem a aprovar avui així, té el poder suficient com perquè s'acate la sentència, s'acate el que és d'aquest plenari, i efectivament els veïns van a pagar-ho en 3 vegades. És a dir, no és que si li se vaig a dir, escolta, que en el plenari han decidit que se paguen 3 vegades i ells diguen no, jo cobraré en una i després vostè vaig als juzgats i fiquen contenciós. No és així. És totalment al contrari. Ells tenen que acatar el que nosaltres diguem d'ací, per tant, és una forma més de que ens hem d'alegrar d'aquesta moció i que endavant, i que aquests 200 euros que es carregarien el mes que ve, en lloc de 100, que és la mitja més o menys de rebut, es cobraran 100 euros i els altres 3 rebuts es cobraran els altres 100 euros dividit entre 3. Per tant, els veïns, em penso que podrem ajudar-los un poc en el tema econòmic per realment el que estàvem comentant també així en l'oposició. El que està passant així és un poc fotut, perquè això és el que es diu vulgarment, és un dany col·lateral, perquè n'hi ha que en discrepàncies entre l'empresa i l'Ajuntament no té el ciutadà per què pagar això, perquè on s'ha vist que una empresa no ho vulgui cobrar i estigui retenint el rebut. La finalitat no sé quina serà, però bé, en resum, nosaltres, el grup socialista, el que hem fet ha sigut fer de portaveu per al poble de Silla, i això jo agraeix d'antemà que tots ho hagin d'aprovar i, per res, que visca endavant. Moltes gràcies. Vale, moltes gràcies. Comencem una segona ronda d'intervencions. Senyor Valentí. Per acabar, doncs queda clau clar. Des de l'Ajuntament sí que, ara li parlo no com a portaveu del Partit Popular, sinó com a alcalde, des de l'Ajuntament s'ha fet la gestió, però mentre no ens passen les dades correctes no se girarà ni un rebut a la llei. Ja poden estar des d'ara fins a final d'any si volen no enviar-nos el que li reclama l'Ajuntament. Una cosa sí que volíem dir. Suposem que el que se passarà de la quota no seran lectures acumulades perquè després el metro cúbic i després se paguen més car. Home, per supost que això... Jo sé per on va, perquè, clar, quan més consum, els tramos més alts són més cars. Per supost que no. Bé, doncs passem a la votació per unanimitat. Entenc la proposta. Bé, doncs passem al punt número 2.6, que és actualització de l'inventari municipal a data de 31 de desembre del 2014. Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord.
aprovar la rectificació de l'inventari de béns i drets municipals corresponent al període de temps comprès entre l'1 d'abril de 2011 i el 31 de març de 2015, amb el detall que recull el document redactat pels serveis tècnics municipals. A l'expedient constarà còpia d'aquest document de rectificació i actualització de l'inventari de béns i drets municipals llicenciat per la Secretaria General. Molt bé. Passem a intervencions o directament a la votació? A favor de... Passem a la votació de l'inventari o...? Bé, doncs, entenc que per unanimitat, no? S'aprova? Ah, però vol... vol... No. Ah, val, val, no. Havia entès que volia parlar. Bé, doncs, per una... S'absteniu? Igual que manifesti quin és el motiu de la nostra abstenció. No. Home, això és una... he donat la paraula a tots, si vol dir-la, si no, doncs... Val, doncs, abstenció d'Espanya 2000 i el resto a favor. Bé, doncs passem al punt... Si voleu, com són dues coses, igual que són bonificacions d'obres, les tractarem juntes i les votarem per separat. Val? Entonces, el punt número 2.7 és una sol·licitud de bonificació d'ICIO i el punt número 2.8 és una altra sol·licitud de bonificació d'ICIO. Una és de... Senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat les següents propostes d'acord. Primer, declarar les obres a executar per la Fundació Asilo Colegio de Silla d'habilitació i adequació de la planta superior del Col·legi Sagrada Família, ubicat al carrer de les Riberes número 6 d'aquest municipi, d'especial interès per concórrer circumstàncies culturals que ho justifiquen. Segon, estimar la petició de la Fundació de bonificació de l'impost de construccions, instal·lacions i obres que li correspon ingressar per les obres exposades al punt anterior i, conseqüentment, aprovar la bonificació del 95% de l'import que correspon liquidar a la Fundació en concepte d'aquest import en els termes següents. ICIO a liquidar, segons pressupost d'execució material i ordenances fiscals, de 9.417 a 11 euros. ICIO a liquidar amb la bonificació del 95%, 970,86 euros. Ingressa a compte per la Fundació 440,25 euros i pendent d'ingressar 530,61 euros. Tercer, desestimar la petició de la Fundació d'exempció o bonificació de la taxa urbanística pels motius que s'exposen en els informes tècnics municipals. I quart, traslladar aquest acord a les persones interessades, tot adjuntant la corresponent fulla de liquidació. I la segona proposta seria, primer, declarar les obres a executar per l'Associació Sociocaritativa Santa Àngela de la Cruz d'adequació del local ubicat al carrer València número 79 d'aquest municipi d'especial interès per concórrer circumstàncies socials que ho justifiquen. Segon, estimar la petició de l'Associació de bonificació de l'impost de construccions, instal·lacions i obres que li correspon ingressar per les obres exposades al punt anterior i, consegüentment, aprovar la bonificació del 95% d'aquest import que correspon liquidar a l'associació en concepte d'ICIO, en els termes següents. ICIO a liquidar segons pressupost d'execució material i ordenances fiscals, 244,80 euros. ICIO a liquidar amb la bonificació del 95%, 11,24 euros. Total a liquidar, 11,24 euros. Tercer, desestimar la petició de l'associació d'exempció de l'ICIO, així com l'exempció o bonificació de la taxa urbanística pels motius exposats als informes de serveis tècnics municipals. Molt bé, moltes gràcies. Passem a intervencions. Sí, podem dir que donem suport a les dues propostes d'acord, perquè considerem que les dues finalitats són dues finalitats socials que són per al bé del poble i s'ajusten al tipus de bonificacions que l'Ajuntament pot fer per a aquest tipus d'actuacions. Molt bé, moltes gràcies. Pues passem a la votació. A favor de la proposta? En contra? Abstenció? Bé, abstenció. Queden aprovades les propostes. Passem al punt número 2.9, que és proposta d'acord d'impagament de xecs d'accés a habitatges. Senyora secretària.
Comissió Informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, sol·licitar a la Generalitat Valenciana, en relació amb les ajudes atorgades en el marc del Pla d'Habitatges de la Generalitat, el següent. Primer, pagar immediatament les ajudes del xec vivenda, atorgades a tots els seus beneficiaris, incloent-hi els interessos de demora que corresponguen a favor dels beneficiaris. Segon, que l'ingrés de les ajudes es realitzi de conformitat amb l'únic criteri objectiu que reconeix el Decret 41/2006 de 24 de març del Consell de la Generalitat, que és prelació en la presentació de les sol·licituds d'acord amb el número d'ordre que consta en el registre d'entrada. Tercer, que no prescriga el dret al reconeixement, liquidació i pagament de les obligacions que ja tenen en virtut d'una resolució definitiva, encara que no s'hagi presentat la documentació relativa de sol·licitud d'un nou inici de termini de prescripció, que es realitzi en definitiva d'ofici. I quart, paralitzar immediatament qualsevol acte de desnonament en què es puga veure implicada una família en aquests supòsits. Segon, traslladar els acords, present acord a la Generalitat Valenciana, Conselleria d'Infraestructures i Medi Ambient i a la plataforma Afectados Ayudas a la Vivienda, Associació Impagats Habitatge, Comunitat Valenciana. Molt bé, moltes gràcies. És una proposta del grup dels Verds. Parlarà l'últim, si no hi ha ronda d'intervenció, senyor Valentín. Sí, señor alcalde. Nosotros adelantamos que vamos a respaldar la propuesta presentada aquí por parte de los Verdes, que si bien es cierto que también es un trabajo político que se ha realizado en las Corts, principalmente también por el grupo de Compromís, yo creo que no tiene que haber ningún problema en reconocer cuando determinado trabajo se hace bien, pero también es cierto que traer este debate a nivel municipal no quita, y yo creo que también es interesante, porque hay gente o vecinos de nuestro municipio que se pueden ver afectados por esta situación. Y lo peor de todo, cuando hay gente que se puede ver amenazada por un desahucio, cuando el principal deudor que tiene es la Generalitat. Entonces, tenemos una oportunidad el 24 de mayo para desahuciar al Partido Popular de la Generalitat, y lo que tenemos que hacer es todo lo posible, porque los que realmente han hecho y han llevado realmente a esta situación de que se financie la banca, de que se le dé todo el dinero que haga falta y, sin embargo, aquel que tiene concedida una deuda no le llegue y tenga la amenaza de un desahucio, esa responsabilidad a fecha de hoy aquí es de la Generalitat Valenciana y es del Partido Popular. Molt bé, moltes gràcies. Efectivament, nosaltres a través del nostre diputat Fran Ferri hem estat recordant a la Generalitat els seus impagaments, no solament de les persones o les bonificacions a les persones que van comprar una vivenda, sinó també aquelles que van llogar una vivenda i que són fonamentalment i en molts casos estudiants que per a poder viure a València i anar a la universitat doncs, havien demanat aquesta ajuda que havia posat damunt de la taula de la Generalitat i que incomprensiblement pues, no està pagant. Nosaltres donarem suport a la proposta que porta Antonio Navarro esta nit així per part del grup Esverge a l'Ajuntament, perquè pensem que el que no és acceptable i el que no és de rebut és que prescriguen aquestes ajudes perquè la Generalitat no les paga i fins i tot que puguen arribar a desahuciar persones que per manca d'aquest pagament pues no puguen fer front al cost de la vivenda que han comprat o els estudiants, com diuen, la gent jove que ha llogat un pis, que tinguin que ser desahuciats del pis perquè no poden fer front al pis que van llogar pensant que tindrien aquesta ajuda. Per tant, pensem que recordar-li a la Generalitat les seues obligacions no hauria de ser el que hauria de fer este plenari, però vist lo vist, crec que és convenient que ho fem. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Bé, nosaltres, per supost, que tot el que siga que les persones que han sol·licitat una subvenció i se li deu diners, per supost que estarem al costat d'ells per a que se li pagui. Per supost que estarem recolzant la proposta. Senyor Antonio. La proposta surge cuando un grupo de vecinos que compra la vivienda en los años 2009, 10, 11, algunos, solicita o se pretende o se acoge al plan de vivienda de la Generalitat. Por lo tanto, hace toda su documentación para la ayuda del cheque a la vivienda
y está valorada por esa cincuentena de vecinos entre unos 8.000, 13.000, 15.000, 16.000 euros de ayudas a la vivienda, a las familias. El proceso es que van pasando los años y, lejos de llegar, a pesar de tener la resolución de la concesión definitiva en las manos, va pasando el tiempo y esa subvención, esas ayudas no llegan. Hasta tal punto que, en algún caso, pues podría darse el caso, ¿vale?, y lo pondremos en hipótesis, aunque no es así, de que la situación económica por la que se está atravesando y debido a estos años también de crisis, pues lógicamente ha de hacer frente al pago, porque a los bancos sí que se les ha pedido, lógicamente, dinero para hipotecarse, y esas ayudas no llegan y, por lo tanto, pueden algunos incluso estar a punto de ver cómo pueden ser desahuciados. O tienen que llegar a trampear la situación, cosa que nosotros les animamos a que la trampeen, para que ello no sea posible y no se produzca ese desahucio. El montante que podría estar alrededor de silla podría rondar entre 500.000 y 600.000 euros en función del número de viviendas, prácticamente toda la zona de La Vega. Y por eso lo que nosotros pedíamos era, o lo que se pide, que lógicamente el culpable no es este ayuntamiento, el culpable es la Consellería, la Generalitat, que promete unas ayudas y que después no paga. Hace que unos vecinos se comprometan una serie de créditos y de préstamos a los cuales ha de hacer o cuenta con esa aportación y después no llega. Ellos han de seguir haciendo pago mensualmente a esas deudas y ahora resulta que van a tener que pagar incluso intereses de algo que ni siquiera han recibido. Porque lo más gracioso es que incluso la propia Consellería les animaba a pedir préstamos por esos valores porque en el plazo de 2 años, como muy tarde, los iban a cobrar. Ahora están pagando no solamente esos 10.000, 13.000 euros, sino que además los están pagando con intereses cuando ni siquiera han recibido la ayuda. Por eso lo que pedimos es que, lógicamente, se paguen inmediatamente a través de ese plan que se está haciendo de pago a proveedores. No entran nunca, siempre se quedan fuera. La deuda que me parece que arrastra la Generalitat a fecha de hoy está por encima de los 220 millones de euros a nivel del país. En el de pueblo calculamos entre 500 y 600.000 euros. Y lo que se pide es que, lógicamente, se pague. También lo que piden ellos es que se pague en función del número de registro que tienen de entrada. Porque la Consellería lo que ha pretendido hacer o pretende hacer es pagar primero la deuda a los bancos, porque algunos bancos han adelantado ese dinero antes que los vecinos. Entonces, si aquí hemos estado diciendo que primero las personas y luego los bancos, pues que la Generalitat también se apunte a eso, primero los vecinos y los últimos en cobrar, que lo necesitan son los bancos. Y después había un periodo que, aunque tenemos conocimiento de que el ayuntamiento ha hecho su labor, que es cuando ha pasado, si pasan 4 años y no se ha recibido la subvención y no se reclama, pues prescribe o puede perderse. Sabemos que se han estado llamando a vecinos para que vayan repitiendo o reclamando o reiterando esa subvención, que está concedida para no perderla, pero seguramente nos encontraremos con casos de que piensan que la subvención la tienen concedida, pasará el tiempo y luego se pueden encontrar con la sorpresa. Por eso reclamar que aquellos que se la ha concedido y por culpa de la Consellería no han cobrado, que esa subvención o esa ayuda no prescriba. Esa es la idea y que, lógicamente, a ningún vecino que esté en una situación de desahucio por este tipo de cosas pueda estar en la calle. Agradecer, lógicamente, el voto a favor y esperar que la Generalitat pues pague inmediatamente lo que debe. Molt bé, gràcies. Una segona ronda d'intervencions. Sí, senyor Melero. Bé, entès que sí. Sí, senyor Andrés. Jo només dir, per si n'hi ha informació al respecte, que sí, totes les ajudes que arriben són bones, i més en la situació, no?, que estan algunes famílies, no?, que es trauria del forat, no?, econòmic en el qual es troben ara mateixa, que és el de perdre la vivenda, falta de recursos, carències per tot arreu. Però hem de tenir en compte també que aquestes ajudes no sempre són tot lo gratis que apareixen, tot lo gratuïtes que apareixen. Tenen també un efecte retroactiu en les declaracions d'Hacienda i que després pense, si m'enganyen en alguna cosa, me corregeix, pense que, clar, quan passa l'any, quan arriba abril, maig, juny i fa la declaració d'Hacienda, perquè t'obliguen a fer la declaració d'Hacienda, sempre te toca pagar. I clar, moltes vegades que arriba el PSIC
és important, no? Perquè en aquest moment te trau de l'apuro i te trau de la situació, però al llarg del temps té efecte retroactiu, per tant, bo per una part i no tan bo per altra, era l'únic que volia dir, i que si m'he enganyat en alguna d'aquestes coses, que me corregisquen. Molt bé, moltes gràcies. Sí, senyor Antonio. No, son ayudas del plan de vivienda, las viviendas directamente, por lo tanto no encarecen nada. Y ellos lo que están deseando, lógicamente, es cobrar esas ayudas para salir de la situación algunos graves que tiene. Es decir, por lo tanto, entra dentro de las ayudas y dentro del porcentaje que la propia Administración ayuda para la vivienda. Lo que pasa es que no se ha hecho cargo. Entonces, reclamando, ojalá les paguen a todos, porque todo el mundo, lógicamente, está reclamando. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs passem a la votació, suposo que per unanimitat. Bé, doncs passem al punt número 210, que és proposta d'acord d'adhesió al pacte d'alcaldesses de la Unió Europea. La seva aprovació, senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, assumir els objectius de la Unió Europea per a l'any 2020. I adoptar el compromís de reduir les emissions de CO2 en el seu territori en més del 20% per a 2020, mitjançant la creació de plans d'acció fonamentats en l'eficiència energètica i les fonts d'energies renovables. Segon, comprometre's a elaborar un inventari d'emissions de referència i un pla d'acció d'energia sostenible en un termini màxim d'un any des de la data d'adhesió al pacte. L'abast del document respondrà a les directrius que s'establisquen per part de la Comissió de Transport i Energia de la Unió Europea i inclourà una estimació de les emissions i una proposta de les accions a seguir per aconseguir els objectius plantejats. Tercer, comprometre's a elaborar un informe bianual per a l'avaluació, control i verificació dels objectius, a organitzar el Dia de l'Energia, a informar de les fites obtingudes en el compliment del Pla d'Acció i participar en els termes que considere oportú en la Conferència d'Alcaldes per l'Energia Sostenible a Europa. I quart, traslladar aquesta cosa a la Direcció General d'Energia de la Unió Europea i a l'Oficina del Pacte d'Alcaldes i Alcaldesses. Molt bé, moltes gràcies. Passem a intervenció, senyor Valentín. Sí, nosaltres anem a recolzar la moció, però sí que d'alguna manera la crítica en el sentit positiu que fem a aquesta moció és que nosaltres, a banda de fer esta adhesió al pacte d'alcaldes, que sí que entenem que és una foto i és el primer pas que se pot donar en el sentit de buscar una major sostenibilitat dins del municipi, també hi ha gent que d'alguna forma planteja que este pacte ha d'anar d'alguna manera recolzat per una constitució d'un foro de sostenibilitat, que d'alguna manera els diversos agents que puguen participar dins del nostre municipi, com podria ser uno, el mateix Ajuntament, després les associacions i després el mateix també la xarxa empresarial que nosaltres tenim, que d'alguna manera puguen avançar en aquest pla de sostenibilitat. I també una ferramenta fonamental que hi ha molts ajuntaments que sí que d'alguna manera estaven desenvolupant d'aquest document és el compromís de redactar un pla de mobilitat urbana sostenible, un PEMUS, no? Jo ho dic damunt de la taula, si, bueno, simplement com a plantejar-lo, però bueno, una vegada se puguem adherir a aquest pacte, que després d'aquesta adhesió que puguem reprendre aquests temes. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. Sí, el problema de totes aquestes coses és que ho demanem, és perfecte, si ho creguem, no dic jo que no, però el problema és que després se queda en paper mullat damunt de les taules i ja està. Mentre en aquestes cadires no hi hagi representació política, que no dic que no estiga, però que no se crega, i tira endavant un projecte de sostenibilitat que ja s'han aprovat en aquests plenaris des de fa molt de temps, doncs és veritat que millor això que res, però al final és paper. Nosaltres la recolzarem, lògicament, però hem de dir que tirem en falta el mateix projecte arreplegat ja en l'Agenda 21 que este poble té aprovada i que no s'ha posat en marxa, que va començar, se va desenvolupar una miqueta allà per el 2007,
i se va quedar a morir en aquell moment, 2008, i allò va quedar-se parat i ja està. Hem arribat, això sí, no sé si per l'Agenda 21 o per altres coses, o a partir de l'empresa de l'aigua, sense entrar en aquestes històries, i sí que hem entrat en una sostenibilitat a partir del vertig, a partir de l'aigua, ahí sí que hem treballat i este poble sí que pot posar-se una medalla en dir estem treballant per el control de vertig de les aigües residuals, fecals i demés, s'ha fet molta tasca de fa 7 o 8 anys, però el que és la resta pues, tenim molt, molt, molt de deute per fer. Si ho creguem, pues perfecte, d'ací a 2 anys veurem un inventari, d'ací a 2 anys veurem una sèrie d'estudis, però jo crec que mentre el personal del govern que estiga en aquestes cadires no agafa el compromís real de fer-lo seu, pues aprovarem coses que queden molt bé, però que com l'Agenda 21 estan en calaix. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Andrés. Sí, gràcies. El pacte d'alcaldes, pues, com en moltes d'aquestes coses, pues, tindrà la seva part positiva i la seva part negativa. No? Entrar en acord en altres pobles, pues, quan arriba el moment o el tema en concret, pues, a uns els interessarà més i a altres els interessarà menys. Sí que n'hi ha temes concrets, com puguen ser el tema de vertits, el tema de vertits químics, vertits residuals, com n'hi haurà temes que clar, que ja per coherència pues, tots els alcaldes tenen que estar d'acord, aunque alguns que tindran que modificar tot l'estatus subterrani dels seus municipis i polígonos, etc., pues a lo millor estan en contra de tindre que materialitzar obres, perquè clar, un pacte d'alcaldes pues ens va portar a que cada un oferirà què és el que més li interessa pel seu poble i possiblement el que més li interessa al seu poble siga el que menys li interessa al del poble del costat. Ahí és on vaig. I al final, pues, bueno, no sé hasta quin punt de consens podrà arribar una reunió de molts alcaldes de diferents colors i de diferents interessos polítics cara a la seva població i les característiques de la seva població. Per tant, diguem també que és una bona declaració d'intencions. Segur que alguna cosa bona es pot traure de tot això i si ve algun duret per a poder, perquè d'ahí no vindrà ningú duret, no, senyor Melero? Si venen diners d'un fons europeu, pues bueno, segur que millora l'agilització d'este procés. Només. Molt bé, moltes gràcies. Bé, jo dir-li que, senyor Melero, pues, li recolzem la proposta com a també regidor de Medi Ambient, pues, dir-li també, senyor Antonio, que a banda del que estigui assentat en la cadira, no, ja sé que no ho diu per mi, sinó el que estigui assentat en la cadira, a part de creure-se, també té que tindre pressupost per a fer algun tipus d'inversions. Evidentment, com bé ha dit vostè, pues, en el tema del desvertit, si ja estem molt adelantats en el tema del control de les empreses, durant aquesta legislatura, pues, aquest edifici és un clar exemple de millora d'eficiència energètica que té pues, la il·luminària que té, tenim així en aquesta sala, pues, són il·luminàries LEDs, estem canviant les LEDs de l'alumbra pública, ahorrant energia, o sigui, però tot això sense recursos pues, no es pot fer. Se poden tindre molt bones intencions, però n'hi ha que tindre també pressupost. Desgraciadament, en el tema medioambiental, pues això, nosaltres ens hauria agradat fer moltes coses més, encara que no estàvem a dirigir aquest pacte, però per les circumstàncies són les que n'hi ha i els pressupostos estan limitats. Per la nostra banda, i supon que pel que estigui assentat en un futur, ja no la pròxima legislatura, sinó següent, si no té pressupost, pues, evidentment costarà aquestes inversions per a millorar l'eficiència. Ja li passo la paraula, senyor Melero. Sí, el que se proposa sí és que s'afegim a un pacte d'alcaldes que ve basat d'un programa europeu, que el que te demana primer és fer un inventari de reducció, primer reconèixer les emissions que estàs fent i primer un inventari i després un pla de reducció de lo que és el CO2, és a dir, les emissions de fums a l'atmosfera i de més.
Nosaltres això sempre s'ho hem cregut. Nosaltres el tema del medi ambient no se n'hem pres mai en broma, tot el contrari. I us contaré, este poble va perdre, segons el meu parer, una oportunitat històrica de convertir totes les cobertes públiques en cobertes solars. Quan la tarifa estava bonificada, la tarifa per l'obtenció d'aquesta energia estava bonificada, segons el Real Decret anterior, que ara ha sigut derogat i que, bueno, pues, n'hi té una sèrie de problemes i de més. I es diré que, mire si vostè m'ho prenc en sèrio, que a proposta d'este regidor, este plenari, té aprovat una empresa pública que mai s'ha portat endavant, en el qual participava en un 51% l'Ajuntament de Silla, en un 33% l'empresa que volguera instal·lar les plaques solars i després obtindre un rèdit per l'energia produïda, i l'altre 33% era una possibilitat d'obrir la compra d'accions a tot el veïnat de Silla en tres fases. Tant és així que m'ho prenc en sèrio que per aprovar eixa empresa que està pendent de que algú l'execute en este plenari, en aquell moment jo treballava per una empresa que tenia una fira en Madrid, vaig agafar un tren a les 6 de la vesprà, me va replegar la meva dona a les 9 de la nit en l'estació del Nord, vaig vindre al ple perquè el meu vot era necessari per aprovar-ho, en contra de lo que el govern en aquell moment de la legislatura anterior pensava, que era donar-li-ho tot a una empresa i que ficara les cobertes solars i que només el 7% dels beneficis d'aquella empresa revertiren en el poble, en contra de lo que jo demanava, que era el 51% per al poble i el 33% per als veïns del poble que volgueren participar en el projecte. Es va acabar el plenari a les 2 del matí i l'endemà a les 6 del matí vaig agafar un tren i me'n vaig tornar a la fira a treballar. Vull dir que jo les coses del medi ambient me les pren molt en sèrio, molt en sèrio, perquè a més pense que perguérem l'oportunitat de tindre uns ingressos que ens haveren vingut molt bé, que perguérem l'oportunitat de crear llocs de treball en un nicho de mercat que segurament va ser imparable per les noves tecnologies que estan entrant i que ja no necessiten de tanta bonificació, i que per tant pense que encara que siguin declaracions d'intencions i que ara mateixa no li veig amb una utilitat, diguem, directa o immediata, el futur és imparable i no hi ha dubte que acabarem veient en este poble, malgrat que ja podíem tindre totes les cobertes d'edificis, en este poble i en tots els pobles de l'estat espanyol, els edificis públics coberts de plaques solars produint energia. Farà un mes, en França, tots els nous edificis, tots els nous edificis, les cobertes tenen que tindre plaques solars i cobertes vegetals. Això fa un mes que es va aprovar en França. Si vostès es pensen que simplement són declaracions d'intencions, jo crec que de declaracions d'intenció res. Una altra cosa és que la voluntat política en aquest país ha sigut el parar un procés en el qual eren líders i en el qual les nostres empreses, com per exemple Bengoa, que va muntar la major planta fotovoltaica d'Amèrica del Nord en Arizona, pues, bueno, pues en un moment determinat s'ha decidit que això pues, no paga la pena. Jo crec que sí, que ara és una declaració d'intenció, jo crec que sí, que tenim que estar en aquest pacte d'alcaldes, i jo crec que sí, que tenim que continuar repensant quin és el projecte mediambiental que volem, i no solament mediambiental, sinó mediambiental i d'obtenció d'ingressos que se podia haver fet en aquest poble i que segurament se farà, perquè no quedarà altre remei per les noves legislacions que vindran en el futur. Molt bé, moltes gràcies. La segona ronda d'intervencions. Senyor Antonio. Sí, no, si sumar-nos a la proposta, cap problema, però continuem dient que mentre el govern que tinga el nostre poble no se crega el camí, posa duros euros damunt de la taula, idees i les porta endavant, mai, lògicament, avançarem, perquè toca avançar, perquè la vida canvia i, lògicament, estem on estem. Però en el 2007, este plenari, o el plenari aquell, va aprovar una agenda 21 pagada per la Diputació, me pareix que en aquell moment va ser pagada per la Diputació, el personal que venia a informar-la i se va a i obrir amb el poble per a veure quina era la situació econòmica, personal, se va fer una ordenança de mobilitat que caldria adaptar a la situació actual i totes aquestes coses, i que en realitat diem que sí que ha tingut una
evidencia en lo que es el control de agua residual, el control de vertix i de més. El de més estem ahí un poquet en l'aire. Este poble també se suma com a ciutat per al canvi climàtic i estem ahí en tot ese lío, pues, endavant. Però nosaltres no se fiem del govern que n'hi ha, pues, senzillament perquè acaba, o la idea és el posar-li, com vostè sap, senyor Melero, un impost al sol. I, per tant, totes aquestes idees, al final, pues, ja veurem com queda. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, abans hem parlat de les possibilitats positives que podria, per favor, li donar el micro, senyor Navarro. Gràcies. De les possibilitats positives en el que seria la reducció de vertix i de més, però, clar, quan s'és parlar de les inversions a energies renovables o energies alternatives, pues te pares a pensar un poc en el fracàs, no?, que va supondre la gran inversió de governs anteriors en el que varen ser energies alternatives i renovables, no? Com se varen demostrar els estudis que en densitats de població o polígonos d'indústria densa era un fracàs total el utilitzar energia fotovoltaica, el buscar altre tipus d'energies alternatives que no fora la tradicional, que era la nuclear. Per tant, no sé fins a quin punt, si individualitzarem aquest efecte o aquest tipus de projectes a nivell particular, a nivell d'edificis municipals, no sé quin seria el resultat a mig i a llarg termini, però en qüestions de densitat de població, capitals, pobles, en prou població o polígonos en molta indústria, ja està demostrat que és un fracàs i que el que ens va fer és que se'ns incrementaren les factures de la llum a tots els ciutadans i a tota la societat. Tinc els meus dubtes, crec que el que realment passa és que no s'estudiaren altre tipus de fonts d'energia, com podria ser la geotèrmica, i s'opta més pel tema de fotovoltaica i eòlica, que portava uns resultats, pues, com dic, desastrosos, no? per els furts, per el manteniment, per la pèrdua d'energia des del lloc de concentració fins al lloc de condensació de l'energia i les repetides reparacions, no?, que tenien que el manteniment en si que suposava, no?, la fabricació i la instal·lació d'aquest tipus de centrals. I, bueno, com he dit al principi, per una part és bo, per altra part no és tan bo. Insistir en algo que ja ha portat un grau de fracàs i que ha portat unes conseqüències prou desastroses en les factures de la llum de tots els ciutadans espanyols, n'hi hauria que fer-se mirar. I jo tinc notícies que confirmen, que la inversió, crec que varen ser 1.000 milions d'euros o cosa així, o alguna més, no? La inversió que varen fer Iberdrola i els governs anteriors, crec que varen ser del Partit Socialista, varen resultar desastrosos. I aleshores no sé per què n'hi ha que insistir en algo que ja està demostrat que no ha portat massa bons resultats, i a partir d'ahí recalcar que l'energia alternativa o l'energia renovable és eficient a nivell particular i a nivell individual, no? Però també el que ha volgut intentar en els últims temps ficar-se les seues plaquetes dalt del seu xalet o dalt de sa casa, s'ha alçat un dia, no tenia llum i era perquè les havien furtat, no? Està de moda també que te furten les plaques solars al terme, a ta casa o a la teua empresa. Aleshores, no sé fins a quin punt seria rentable. Molt bé, moltes gràcies, senyor Vicent.
Moltes gràcies, senyor alcalde. No anem a fer una tesina ara de l'energia renovable perquè calcule que ens podien tirar així setmanes parlant, tindrien que treure gent especialitzada. L'energia renovable nosaltres apostem per ella, igual que tots els grups polítics, i entenem que no és el que em diuen, sinó que n'hi ha datos empírics en què és molt més barata que l'energia tradicional. El que passa és que sí que és de veres que el retorn a la inversió és prou llarg i la inversió és molt costosa. Vol dir que si en aquest ajuntament tenim diners per a fer-ho, doncs no, jo l'entenc, senyor alcalde, sé el que vostè vol dir, però també és de veres que doncs, bé, anem a recolzar aquesta moció i en el moment que es pugui fer, doncs se farà, però tampoc és que no n'hi ha que demonitzar aquest tipus d'energia, aquest tipus d'energia és molt bona, no és de si n'hi ha un munt més, perquè són molt cares d'implantar. I torno a repetir, no anem a fer així una tesi ni anem a fer així un discurs de lo que és l'energia renovable, perquè ens tiraríem molt de temps i nosaltres anem a recolzar-la. Molt bé. Jo, antes de donar-li pas al senyor Melero, pues li he dit, nosaltres també ho creguem, les millores d'eficiència energètica i el que la gent del poble recicle i el tot el que sigui a millorar el medi ambient i, per supost, que adherir-se a este pacte pues, és una mostra del compromís. Li torno a repetir, els pressupostos són els que manen i quan pues, en futurs governs pues, se veurà si el que està sentat en la caiguera pues, en aquestes partides que després s'obren a partir de les despeses obligades de l'Ajuntament, pues, cada un en les polítiques que fa pues, se sap si aquest govern pues, aposta per el mig ambient o no. Res més, recolzar la proposta, retirar-me en recolzar la proposta i li passo la paraula. Senyor Andrés, és tan ineficient que Alemanya ha decidit apagar totes les centrals nuclears, apagar-les totes, tancar-les, i dedicar-se només a les energies alternatives, apagar-les absolutament totes. És tan ineficient que les empreses elèctriques estan tan assustades en el tema de l'autoconsum, és a dir, que cada un se produeixi la seva energia, i no solament se produeixi la seva pròpia energia, sinó que després la venga al sistema per a que els altres que la necessiten la puguin utilitzar, que el partit del govern popular, per a defensar a los cinco magníficos d'este país, Endesa, Iberdrola, i siga usted contando, que ja es coneguem a tots, ha ficat un impost al sol que el Financial Times diu que és la ridiculesa més gran que han vist mai en la vida. Fins i tot te poden acabar denunciant en 600.000 euros per posar-te en ta casa plaques solars per a consumir la teua pròpia energia. Ja no per connectar-te a la red, per consumir la teua pròpia energia, per produir-la i consumir-la. Per construir-la i produir-la. Si jo tinc una casa de camp o una casa aïllada i vull produir-me la meva energia en un aerogenerador o en una placa solar, no me deixen connectar-me a la red i l'altra, pues, que se perda, per què té que vindre una persona de l'Estat, en este cas, policia, a multar-me perquè jo m'estic produint la meva pròpia energia? Això és una cosa que en un país normal i civilitzat, com és Alemanya, com és el Regne Unit, com és França, com és Itàlia, pues no passa, però sí que passa. I és per la por que tenen que s'acaba el xollo. Tant és així que una de les últimes coses que va fer el govern del senyor Zapatero va ser ampliar-li la vida útil a la central de Cofrents, que ja tindria que estar tancada així un rato. Ja tindria que estar tancada, perquè se li havia acabat el xollo, ja estava amortitzada. Ja tindria que estar tancaeta. Pues nada, pum. Ampliació de la concessió, un altre rato més, a major glòria de la tarifa d'este país, de la producció elèctrica. Jo soc una persona que m'ho crec, jo tinc plaques solars, jo m'he gastat, bueno, invertit els meus diners en plaques solars i ja li dic a vostè que no és una mala inversió, és una bona inversió tant des del punt de vista econòmic com des del punt de vista ambiental i social. I fins i tot és una bona inversió en el nou decret que el senyor Soria ha volgut implantar per als productors d'energia solar, els quals alguns d'ells s'han arruïnat perquè tenien males instal·lacions, però la majoria no han tancat les instal·lacions. El que estan fent és les elèctriques ofegar als propietaris de les instal·lacions, que molts d'ells van hipotecar les seues cases per a poder pagar-se la inversió, i el problema que tenen no és que no sigui rendible, és que les elèctriques no estan pagant-li als propietaris d'aquesta inversió la llum, que està, l'electricitat, perdó, que estan tirant a la red.
Per tant, un poc de rigor i parar les peus al futur és impossible. Una declaració d'intencions. Una declaració d'intencions que, si aquest regidor està en el govern, convertirà en polítiques actives de cara a millorar l'eficiència energètica, la producció d'energia sostenible per part dels ajuntaments i tot allò que siga possible, i tots aquells programes que vinguin de la Unió Europea poder aprofitar-los i poder tirar-los endavant. Molt bé. Moltes gràcies. Pues passem a la votació. A favor de la proposta? En contra? Abstenció? Va. Passem ara al punt número 2.11, que és proposta d'acord substitució de comptadors de la llum. Aprovació, senyora secretària. La comissió informativa ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, instarà l'Ajuntament de Silla a garantir que si la instal·lació elèctrica d'un edifici anterior al 18 de setembre de 2003, la substitució dels actuals comptadors pels altres nous que permeten la telegestió no implique haver de modificar ni reformar la seva instal·lació per adaptar-la a l'actual normativa elèctrica, ja que aquesta no s'aplica amb caràcter retroactiu. Segon, únicament en l'hipotètic cas que a la instal·lació existisquen defectes que impliquen un imminent risc greu per a les persones o els béns, hauria de procedir-se a la seva esmena, però això de forma absolutament independent de la substitució o no dels comptadors elèctrics per part de la companyia subministradora. Tercer, les millores necessàries en les instal·lacions d'enllaç es realitzarien amb el pronunciament previ del servei territorial competent, evitant abusos que estan produint-se en les diferents actuacions. La modificació o reforma de les esmentades instal·lacions requereixen el pronunciament previ del servei territorial. Els serveis tècnics municipals podran informar i orientar els ciutadans en tot allò que els siga possible. Quart, l'aplicació del principi de precaució i davant la falta d'informació existent, s'exigisca la utilització de comptadors que eviten la comunicació a través d'una xarxa Wi-Fi i s'utilitza tecnologia Powerline Communication. D'aquesta manera, tota és enviada a través del cable elèctric o mitjançant fibra òptica, garantit el no ús d'antenes. Molt bé, moltes gràcies. És una proposta d'Esquerra Unida, per tant parlarà l'últim. Comencen les intervencions. Sí, continuar un poc en la línia que hem parlat abans. Nosaltres no farem llars, evidentment donarem suport a la proposta que porta el senyor Valentín en bé dels veïns i contra els abusos que estan produint-se per part de les elèctriques a l'hora d'instal·lar aquests comptadors perquè les antigues finques no complixen una sèrie de requeriments que la nova llei obliga a que complisquen. Per tant, jo crec que l'Ajuntament, dels ajuntaments, l'administració pública en general, ha de velar per l'interès general i que les empreses privades no actuen com si anaren com Pedro por su casa, no? I el primer és velar per els interessos dels veïns i en... Sí. Ara la faràs, no? Sí. La votem. Bueno, dona igual, jo acabo el meu primer torn, el senyor Andrés, si vol fer l'esmena. Té raó. Jo no tinc molt més que afegir. La secretària. Està parlant, senyor Andrés, que acabe i després s'inclueix i ja està. No, ja acaba, senyor alcalde, li vaig donar... Li vaig donar suport a la moció del senyor Valentín, el segon torn, quan deixem l'esmena i tot el demés, doncs jo el meu primer torn ja el doné per tancat. Tenim una esmena, que vol llegir la senyora secretària. Los contadores comunes no realizan ni la medida ni el control de la potencia reactiva demandada en los contratos de menos de 15 vatios, que son la inmensa mayoría, los consumidores domésticos. Con la instalación de los nuevos contadores, esta medición será posible, lo que añadirá un ítem a la factura de consumo. Instar al Ministerio de Energía, Consejería de Industria y el Servicio Territorial de Energía que no permitan a las compañías eléctricas hacer el cobro de esta energía, ya que su consumo no genera trabajo alguno ni es productivo. Segundo, en el momento en que se produzca la instalación de estos contadores, se realice conjuntamente la instalación de baterías de condensadores, a cargo en los costes también de la empresa suministradora,
que servirán para no incluir el nuevo impuesto de reactiva en las facturas. Y tercero, la factura de la luz ha aumentado considerablemente en los últimos años. Cabe señalar que este consumo arrastra un impuesto superior al de cualquier otro, de hasta un 26%, un 5% superior al resto, ya que se añade el impuesto sobre electricidad. Instar al Ministerio de Industria y Energía que regule de forma justa este impuesto, ya que manifiesta un abuso en relación a los demás. Vale, muchas gracias. Si es la esmena, que después se votará al final si se incluís la esmena o no. ¿Sabe lo que pedirle, señor Andrés? No, es que se ha quedado sin algo. Bueno, seguimos, señor Antonio. No, pero usted cuando parle en el seu torn té que dir el perquè de la seva esmena i explicar-ho a la proposta. ¿Sabes lo que voy a decirle? La esmena y después la... Claro, entonces antes de votar con qué daría la propuesta de Esquerra Unida, se vota la seva esmena, que es lo que hacen siempre. Votar las esmenes antes de la propuesta final. ¿Sabes lo que voy a decirle? Señor Antonio. Una vegada aclarit el debat. Si haguera sigut en el primer punt dirien que estem nerviosos. Menos mal que estem en este últim. Anem a veure. Nosaltres anem a recolzar les propostes una volta que vostès contesten algunes preguntes que no tenim clares. Començant per el senyor Andrés, no entenem la primera, no sabem què és el que se va a cobrar de més en els nous contratos o les noves contadors de menys de 15 quilowatts, que són totxes de casa, pràcticament perquè la normativa és per a ISOs. No sabem si és que se va a cobrar alguna cosa de més, i que pareix que... Bueno, ara ho explicarà vostè. En la segona part diu que hi ha una instal·lació de bateries de condensadores a cargo de l'empresa subministradora... Capacitadores. Condensadores, capacitadores, que suposem que va a càrrec de l'empresa, que ahí l'usuari no té res que pagar. De moment no. Vale. I l'altre és el decís que no es puja l'impost, no? Estarà al Ministeri... Per aclarir... Bé, ara després vostè... És per aclarir les tres coses per agotar-les. I després, en la d'Esquerra Unida, no entenem l'últim punt. I ara ho explicarem. Nosaltres creiem que, de nou, la imposició de les empreses elèctriques, el lobby o el govern de les empreses elèctriques, imposa al govern de l'Estat, siga del color que siga, les seues maneres i els seus interessos econòmics. Això no respon més que a interessos econòmics de les empreses. És un intrusisme dins de les cases, és un control privat de l'energia i a què es dediquem, és una eliminació del lloc de treball quan estiguen col·locats i és tindre a l'usuari en les seues mans per a la tallada o la posada de la llum, sense que ningú tinga que passar a desconnectar, sinó que directament des de la central, a través del wifi o de la red elèctrica, desconnecta. Con lo cual, tots aquests paràmetres no beneficien a l'usuari, perquè a partir d'ara baixava, mirava el seu regulador, anava amb molta pressa, amb molt espai, pujava a veure si coincidia o no, i podia controlar el seu cost. A partir de la col·locació d'aquest tipus de comptadors, no se controla l'usuari, sinó que ens controlen des de fora. Perquè ells sí que van atendre la informació nostra de quan usem o no quan usem l'energia. I en funció del que gastem, pujaran després el preu. Perquè ara la venda és, han d'utilitzar en aquests horaris són els més econòmics, però si tots se n'anàrem a la banda econòmica, segur que apareixeria que la banda econòmica després seria la més cara. I això no està regulat en ningú lloc. I diguem que és una baixada de pantalons d'aquest govern i de l'anterior, perquè mentre en altres països, perquè això no és una imposició d'Europa, això és una imposició del govern espanyol que assume una directiva europea
i que la trallada per una pressió de les empreses elèctriques. Mentre que a Anglaterra decideixen en un moment determinat per pressió dels usuaris, dels veïns, de la ciutadania, de que això no se col·locava perquè en res beneficiava al contribuent i que mantenien els seus comptadors antics, i se va tirar pa carrere tota la legislació en Gran Bretanya. En Alemanya és veritat que se van a col·locar aquest tipus de comptadors, però utilitzant la fibra òptica, que no contamina. I allà on no se puga, no es col·loca. Per això nosaltres el que no votarem en el punt de la moció d'Esquerra Unida és l'últim. Sí que estem d'acord en la part en què no s'ha d'utilitzar el wifi com a red per enviar la informació, però dels estudis que s'estan fent de la tecnologia, el meu anglès és catastròfic, Powerline Communication o PLC, ¿vale? Si aclarim tots, ese PLC també suposa que la contaminació va directament a la red elèctrica, que després se necessiten unes esmenes de wifi en el carrer per a replegar tota aquesta informació, i a partir d'ahí no solament va haver wifis dins, sinó que hi haurà wifis fora en el carrer per enviar la informació directament a l'empresa. I que la pressió a la que se va transmetre l'energia per dins, són els estudis que hem tratat de buscar per a veure per què era la fibra òptica l'òptima i no la red elèctrica, així no ho aconsellava. Per tant, nosaltres el que demanem és, en l'últim, si separa la frase en el wifi, perquè ni vostè ni jo som, lògicament, expertos en aquestes coses, pues apostar per una tecnologia, si retenir, o si vostè retira lo de cable elèctric i lo deja en fibra òptica, perfecte, perquè així no hi ha contaminació. I nosaltres la recolzaríem. Lamentablement, la pressió de les empreses és la que es té damunt de la taula, i a raó de la reunió en la que vostè nosaltres estiguérem allà en el Parc Central dels Veïns, sí que es passaren després per l'oficina del consumidor i sí que estaven repartint. Altra cosa és que els veïns del nostre poble no teníem o no teníem la informació, per això sí que hem de reclamar-li al govern que a través de la pàgina web, a través dels mitjans que siguen, sí que comuniquem a tots els veïnats que sí que n'hi ha en l'oficina del consumidor, sí que estan les fulles, que sí que és gratuït, sí que s'ha de canviar, que és l'empresa la que s'ha de fer càrrec, que és millor alquilar-lo que no comprar-lo, perquè si el comprem després estarem en mans de l'empresa, a pesar que van a clavar-nos, que és l'altra, el doble del que estem pagant ara, el doble, tot és benefici per a l'empresa, però si el paguem, el resultat que diuen per ahí també els tècnics és que després te deixen morir o ja t'apanyaràs, perquè és teu, no seu, i que aquesta informació, si hi ha que canviar per algun motiu, algun tipus d'instal·lació, ha de ser a partir de que la indústria, la Generalitat, així ho comuniqui. Però tota aquesta informació sí que seria convenient que se traslladara. Nosaltres, si vostè elimina lo de la red elèctrica i lo deixa en fibra òptica, pues la recolzem sencera i endavant. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Començaré per l'esmena, explicaré l'esmena per a que ho entengui el senyor Navarro i els que tinguin dubtes. Bueno, per a que es produeixi l'energia elèctrica, fan falta que se compacten dos tipus d'energies, dos tipus de potències, no? Una que és la que magnetitza i altra que és l'activa. Van per amperis, l'energia activa i l'energia reactiva. Normalment els comptadors que nosaltres tenim per a contrats de menys de 15 kW, que són els contrats més habituals, els domèstics, els comptadors que tenim no calculen l'energia reactiva, no tenen la capacitat de comptabilitzar-lo. Però sí, passa això en les indústries, perquè la reactiva és com si diguem la potència de xispa, la que utilitzen els motors independents de lo que seria la red elèctrica, com pugui ser una nevera, com pugui ser un aire condicionat. Per tant, normalment les indústries que els contrats són superiors a 15 kW, utilitzen els capacitadors, que són bateria de condensador, que són els que, quan entra l'energia activa, topeta, fa el magnetisme en aquest tipus d'energia, carrega, i quan tix d'aquesta bateria de condensador ja és com energia elèctrica. És el procés per el qual té que passar la potència per a que acabi sent energia elèctrica. Això és un estudi, aunque siga un poquet farragós, vostè me demana explicació,
i jo li ho explique lo més clar que... Bueno, a partir d'ací, estos comptadors sí que tindran la capacitat de comptabilitzar l'energia reactiva, que és una energia que realment no té que, d'alguna manera, no té que enriquir-se, no?, per a produir aquesta energia. És una energia, com si diguem, fictícia, que produeix un aparatet. El que és l'energia activa té que enriquir-se en la central nuclear, té que passar un procés per a que, d'alguna manera, aquests amperis funcionen per la red elèctrica i arriben fins a aquest capacitador que li dona el magnetisme suficient per a que es convertisca en energia elèctrica. Bueno, a lo que anem. Estos comptadors tindran la capacitat de comptabilitzar l'energia reactiva. Cada vegada que vostè encenga l'aire condicionat, cada vegada que vostè encenga la nevera perquè sempre està encesa, serà una constant. Cada vegada que vostè encenga en sa casa la vitroceràmica o algun tipus de potència independent a lo que és l'elèctrica, pues s'activarà este comptabilitzador i li la comptabilitzaran. Això per una part. Per altra part, ens diuen que la instal·lació d'aquests comptadors serà gratuïta, i no serà gratuïta. Nosaltres paguem de lloguer d'aquests comptadors 0,54. Crec que el senyor Valentín ho clarifica en la seva moció. En aquests comptadors passarem a pagar 0,81. Passarem a pagar més diners. Per tant, el que nosaltres demanem és que aquests capacitadors que se fiquen les indústries per a que no es comptabilitzin tota l'energia reactiva, ja que sí que n'hi ha motors molt independents en les indústries i sí que necessiten d'aquest aparat per a que finalment no tinguin que pagar dos tipus d'energies o no se vegin inflada la factura de la llum en la indústria, pues que els instal·len també en aquestes noves instal·lacions, en els edificis que calga, i així no tindrem que pagar un impost extra en el nostre rebut de la llum, no?, que a partir d'ahí vostè sí que ho tindrà. Després, per altra part, si vostè li ha portat una factura de la llum per a que els veïns se ho vegin i se donen compte. Si vostè es donen compte, en la part final del rebut de la llum, importe total, IVA, li cobren el 21%, però en el primer requadre, en l'últim impost, fica impuestos sobre la electricidad, 4,864%. Este és un impost extra que ens estan cobrant per tota la cara les indústries elèctriques a tota la societat, a tots els ciutadans espanyols. Paguem el 21% d'IVA, que és, ja pensem, un abús, no?, després dels increments que va patir, més, a part, en l'electricitat paguem aquest impost, que possiblement vinga derivat per aquestes inversions que deia el senyor Melero que eren tan rentables de l'energia renovable i de més, no? Són una inversió que he vist de 75.000 milions d'euros el que feu el govern i d'alguna manera, pues, així en Espanya no va quallar bé, en Alemanya haurà quallat tot el bé que vulguin, però en Espanya no va quallar bé, i això el que ha portat ha sigut un encariment substancial a les nostres factures de llum. Això és el que diuen els que estan forrant-se. No, això és el que diuen els recibos que paguen els veïns. Claro, estan forrant-se. Claro, això és el que diuen els recibos que paguen els veïns, que és al final el que es té que importar a nosaltres, no? Que són els interessos de les persones i cuidar la seva qualitat de vida. I com la realitat final i la conseqüència final ha sigut l'encariment substancial del rebut de la llum, trobem que les energies renovables en Espanya no han sigut eficients i no han sigut eficaces. En Alemanya ho hauran fet d'una altra manera, ho hauran fet millor, hauran apostat per aquest tipus d'energies i a partir... Una casa en Holanda, mire. Això és sí, que però està... en Holanda no te la furten i així la fiques... Això és el que ja està passant en el món, per ahir, això passa en el món. No, que me pareix molt bé que ho diga el que passa en Holanda, però és que així en Silla o en totes les immediacions tu fiques una placa fotovoltaica en la teva caseta en el terme i te dura justet dos dies, no arribes ni a encendre-la. Per tant, és una situació diferent i una conjuntura social diferent i hem d'assumir-la. I així, per molts motius, no ha sigut eficient la inversió de 75.000 milions d'euros i en altres països pues sí que ha sigut eficient, però bueno,
Així tenim turisme, és molt eficient, en altres països no hi ha turisme, o tant de turisme no és tan eficient. Pues, a lo que anava. No sé si li aclare els dubtes a vostè, senyor Navarro, en relació a la moció del senyor Valentí Mateo, pues, l'equivalent a lo que diu la part quarta seria l'equivalent a 40 routers dins de casa. O sigui, el que el senyor Valentí demana és una medida per a reduir aquest despreniment d'energia contaminant, no? És el que fa referència en el punt quart. Si vostè creu que n'hi ha una millor manera de reduir aquest impacte contaminant, evidentment estarem a favor sempre i quan ens fiqui damunt de la taula les proves. No? Per el moment confiarem en la que ens diu el senyor Valentí, que és la que nosaltres també hem estudiat, i d'alguna manera pues, reconeguem. Estem d'acord en la moció que presenta Esquerra Unida. Nosaltres, com a oposició constructiva, hem intentat millorar-la en algunes coses que se li poden haver passat al grup, i jo crec que la política positiva pues, se realitza d'esta manera, no? millorant la qualitat d'esta moció, perquè, aunque parega una cosa difícil d'explicar i una cosa farragosa d'entendre, és més important del que pareix. És una moció molt important, la que ha presentat Esquerra Unida, i nosaltres l'anem a respaldar. Si es pot millorar en alguns dels punts per part del grup dels Verds o per algun altre grup, doncs estarem per escoltar-los. Molt bé, moltes gràcies. Passem a un altre aspecte, parlarem en la segona ronda també, si no. Vale, muchas gracias. En primer lugar, varias cosas. Es decir, yo no tengo ningún problema con la moción que se plantea en este sentido por parte de España 2000, pero entiendo que el objeto de la moción que nosotros presentamos aquí, es decir, no tiene nada que ver con las enmiendas que se están planteando. Entonces, mezclar enmiendas en mociones totalmente distintas, es decir, incluso yo lo que planteo es que se presenten otros puntos dentro del orden. Nosotros estamos a favor de respaldarlas, pero es que son dos objetos totalmente distintos. Es decir, por un lado, este es el compromiso que nosotros adoptamos en la reunión que tuvimos con la Asociación de Vecinos aproximadamente el 9 de marzo, en la que acudió el portavoz de Los Verdes y acudimos nosotros también. Fue un compromiso que se nos lanzó y esto es lo que nosotros hemos trasladado. Todo el tema del factor de potencia con el cual se penaliza esa falta de eficiencia energética, que principalmente son para grandes consumidores, para consumidores industriales, con esa batería de condensadores que realmente no tiene nada que ver con el tema de la sustitución de los contadores a nivel individual, principalmente para potencias inferiores a 15 kilovatios. Entonces, yo creo que si al portavoz de España 2000 no le importa, lo podemos plantear en otro punto. Nosotros asumimos el compromiso de ver las partes en las que estamos de acuerdo. Hay que recordar que el factor de potencia lo que hace es penalizar esa falta de eficiencia energética, que no solamente se puede también corregir con la batería de condensadores, como muy bien dice el portavoz de España 2000, sino también con otras alternativas de motores eléctricos, donde se corrige esos factores de potencia que producen una penalización en el consumo. Entonces, yo lanzo esa propuesta para todos los portavoces y luego a continuación, pues bueno, se somete a votación y ya está. Con respecto a la observación que se nos hacía por parte del portavoz de Los Verdes, nosotros cuando recogimos, después de la reunión, que yo creo que fue muy fructífera, y creo que también hay que felicitar a la Asociación de Vecinos de San Roque por el trabajo realizado, por recoger de alguna manera esa sensación que tenía el vecindario de que estaban dejados de la mano de cualquiera, donde recibían comunicaciones por parte de Iberdrola y no se les estaba respondiendo. Yo creo que hay que reconocer ese trabajo, y nosotros cuando nos pusimos a investigar, sí que es cierto que en esa propia reunión se comentó entre que había una opción de la opción wifi, se decía que no por la emisión de ondas, por la posible contaminación
que generaba y con esos efectos de alguna forma todavía por determinar, y se optaba por la fibra óptica. Nosotros estuvimos investigando también y había alternativas en cuanto a la tecnología del Power Line Communication, que era utilizar el propio cable eléctrico como emisor de esa propia información. Si eso suscita algún tipo de duda, no tenemos ningún problema en eliminarlo, pero cuando se planteó era porque no generaba ningún tipo de contaminación electromagnética. Antonio, si tienes algún tipo de información que eso la genera, yo lo retiro sin más y ya está. O sea, no, porque realmente en las líneas anteriores queda claro el tema de la, pues se retira la utilización del comer, el Power Line Communication y ya. Sí. Simplemente para aclarar, es eliminar, dejarla, porque si esa tecnología se utiliza a través de la fibra óptica no tenga problema. El problema que digo en los científicos es que no se está estudiando la masa ionizante que entra a través de la red, porque está pululando por las casas 24 horas en la red eléctrica, y ese electromagnetismo que después vas a plantear después en la llum no se ha estudiado y sí que cal. Por lo tanto, si nosotros hem de demanar alguna cosa, que siga la mejor. Vale, pues el tema del Power Line Communication se utiliza el mateix cable de fibra, pero y después es a través de la fibra óptica. Vale, pues perfecto. Pues que si hem de demanar algo, pues que siga lo mejor. Res, nosaltres, una vegada replegada esta proposta, continúo, ¿no? Cuando planteamos esta moción, realmente, porque también de alguna manera el objeto es separarla de las propuestas presentadas por Peñanovil, porque nosotros realmente a quien se la dirigimos es una moción al propio ayuntamiento, que era la queja que había por parte del vecindario. Es decir, esa circular que se te hizo entrega por parte de la Oficina del Consumidor, fuimos nosotros quien se la hizo llegar al ayuntamiento, que mediante la moción, tanto hicimos entrega a la propia asociación como al propio ayuntamiento, porque se carecía de esa información. Esa circular que nosotros teníamos es de alguna manera la que clarifica todas las pautas que se tiene que seguir, que era la queja principal que tenían los vecinos de cuando habían venido al ayuntamiento preguntando, pues se habían carecido de esa información. Una información que realmente lo que se le dice a Iberdrola, que sus cartas de alguna forma no se adecúan a lo que la propia circular del servicio territorial viene a decir. Y yo creo que, igual que antes estábamos en la estafa del agua, ahora podemos decir que estamos con la estafa de las eléctricas, con la estafa de los contadores. Porque ha habido comunidad de vecinos que han tenido que asumir costes de renovación de la instalación de la comunidad como tal, con un coste de más de 4 y 5.000 euros, donde la gente lo hacía creyendo que había una obligación como tal y que Iberdrola se lo marcaba. Y la propia circular dice claramente que en ningún momento la necesidad de la sustitución de los contadores tiene como consecuencia la renovación de la instalación eléctrica. Por tanto, Iberdrola no puede exigir a la comunidad de vecinos, no puede exigir a la comunidad de propietarios y no puede exigir a nivel particular que la instalación eléctrica se tiene que adecuar a normativa. Solo hay una advertencia: en caso de que se pueda observar algún peligro o alguna falta de seguridad, lo que tiene que hacer Iberdrola, distribuidora como tal, es comunicarlo al servicio territorial de la Consejería de Industria, que será la que determinará con sus servicios técnicos cuáles serán las medidas que se tienen que adoptar. Pero ese trabajo es independiente de la necesidad o no de sustituir esos contadores eléctricos. Y entrando en el debate de los contadores eléctricos, sí que es cierto que después del resquemor que existe por parte de esta sociedad de ver cómo ministro sí, ministro no, acaban distintos consejos de administración, cómo, igual que se nos dijo que la privatización
de las gasolineras iba a producir la bajada del precio del gasoil y de la gasolina, y luego vimos que era todo lo contrario, evidentemente la gente lo que desconfía es que con este tipo de contadores quien va a tener toda la información va a ser la distribuidora. Quien va a saber en cada momento a qué hora nos levantamos, a qué hora comemos, cuándo consumimos más, si tenemos encendido el televisor, si tenemos la lavadora puesta, va a ser la propia distribuidora. Y lo que ahora se nos vende bajo un hipotético principio de ahorro, de que podamos consumir aquellos momentos valle que menos consumo se pueda producir dentro de la red, todos, de alguna manera, pensamos, es lo que me estás diciendo ahora, es que cuando tú, de aquí a 4 o 5 meses, tengas toda la información, yo estaré pagando seguramente el kilovatio más caro y en función del consumo que yo estoy diciendo. Y es por lo que realmente la gente es reacia a la sustitución de este tipo de contadores. Porque realmente quien gana, como siempre pasa, es como siempre gana la banca, en este caso gana las eléctricas. Quien gana en eficiencia son las eléctricas, que en ese momento no necesitará hacer las lecturas. Automáticamente cada 20 minutos van a saber qué es lo que estamos consumiendo y aún así nosotros tendremos que pagar más por el alquiler del medidor de nuestro contador. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Merino. Nosaltres reiterem que donarem suport a la moció que presenta el senyor Valentín amb les observacions que ha fet el senyor Navarro i com no entenem d'energia activa i reactiva, entenem d'energia solar, no votarem a favor l'esmena que presenta Espanya 2000. Moltes gràcies. Antonio? Sí, nosaltres no som experts. Anem i preguntem i indaguem i demés. Per això, quan anem d'ahir, sí que aquest procediment que és a través de la red, veiem que era a través de la red elèctrica, continuava contaminant perquè entrava en totes les cases i, per tant, tot el circuit d'una finca se convertia en un wifi interno i que això s'eliminava si era a través de la fibra òptica. Per això era eliminar la part de l'electricitat i ja està. És veritat que si anem a este pas, el que anem és per una imposició de les centrals elèctriques, és l'obvi que imposa als governs per on té que anar i no anar i el preu de l'energia, i desgraciadament el que anem és al control de l'usuari, a l'acomiadament i despido de molts de treballadors, ja que ells, senzillament, apretant un botó o desapretant-lo, es connecten i es desconnectarà la red. Cosa que avui els costaria més, directament ara apretaran i estarem fora. Per tant, apostem per la proposta, però no volem deixar de dir-li que vostè pot recriminar al govern tot el que vulgui, i no en serem nosaltres que entrarem a defensar-lo. Sí que és veritat que el que hi havia era una falta d'informació per part de la ciutadania, però aquest document nosaltres la replegarem el dia següent a l'oficina del consumidor, és a dir, el dia següent estava. El problema era que no s'havia informat. I només, a no ser que fora la gent allí, és la pena que tenim mitjos, una televisió a la qual poden informar, i un mitjà com és les pàgines web i demés, o simplement comunicar-lo, donat que en el poble sí que hi havia ja una problemàtica, perquè molta gent d'alguna manera l'estaven estafant, doncs haver passat la comunicació i que això no passara. Però almenys, com nosaltres estiguem a l'oficina del consumidor i es donarem, doncs hem de dir-lo. Recolzarem la proposta i, lògicament, sí que entenem que vostè la separe, perquè estem parlant de comptadors de domicili, no, lògicament, que a partir de 15 quilowatts i que ja estaríem parlant d'altre tipus d'energia. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Senyor Merero, usted votando en contra de la enmienda presentada por España 2000, votará a favor de una subida en el recibo de la luz a todos los vecinos y a todos los ciudadanos. Usted apuesta por un cobro adicional dentro de la factura. Si usted no se ha informado sobre qué es la energía activa y sobre la energía reactiva, pues qué menos que dar un voto favorable a aquellos que sí que se han informado sobre en qué iba a repercutir la contabilización o la medición de la energía reactiva. Això per un lado. Nosaltres hem informat que en Holanda han ficat el primer carrer que produeix energia solar, per exemple, coses d'aixes que... Sí, bueno, però és que això
Eso ya... Cosas ni siquiera pasan por el mundo. Sí, sí, pero que ya le he dicho que eso será efectivo en Alemania, pero es que en España son 75.000 millones de euros que se han derrochado... Bueno, si estoy en el turno de la... Yo no lo he interrumpido. Bueno, como le decía, señor Melero, usted votando en contra de la enmienda que ha presentado España 2000 por su desconocimiento en cuanto a energía activa y reactiva, estará apoyando una subida, un cobro adicional en el recibo de la luz, porque habrá una medición de la energía reactiva. Y lo que pase en Holanda es una cosa, lo que va a pasar en España con la inversión de 75.000 millones de euros para energías renovables es otra, y es una realidad, y es una realidad que también ha experimentado un incremento en la factura de la luz y un beneficio, como bien decía el portavoz de Izquierda Unida, el señor Mateos, un beneficio para los de siempre, las empresas eléctricas, las industrias eléctricas, la banca, etcétera, etcétera, etcétera. ¿Por qué pensamos que sí están correlacionadas estas propuestas, señor Valentín Mateos? Muy sencillo, porque todo esto que usted presenta y todo esto que yo presento está aprobado en el Congreso de los Diputados en el año 2006. Lo mismo. En el mismo PAC. Y cuando usted habla de contadores digitales, está hablando de lo que usted dice aquí, y la única que habría que apartar en todo caso es la tercera, donde nosotros hacemos alusión a ese 4,86% de impuestos sobre la electricidad que se incrementa en los recibos de la luz, que viene provocado por esto de las energías renovables que tanto defiende el portavoz del Bloc, que es uno de los incrementos de esos 75.000 millones de euros. Por lo demás, a lo que usted hace mención sobre esa medición y ese control de cada 20 segundos que podrán medir nuestro consumo, es una vulneración a la intimidad familiar, es una vulneración al derecho a la intimidad. Y también cabe señalar, no sé si ha nombrado algo el señor Navarro, sobre los puestos de trabajo que se ha nombrado usted, ¿no?, sobre los puestos de trabajo que reducirá, ¿no?, esta medida de los contadores. Bueno, esto de los contadores, pues al final, pues es eso. Una más del siglo XXI, que ya, como ya está casi todo inventado, pues nos sacamos una de la manga, la aprobamos por mayoría, y como el vecino de a pie no tiene capacidad de defenderse frente a este tipo de proyectos más que cuestionables, pues se lo tienen que tragar con patatas, y verán otra vez incrementado su recibo de la luz, y posiblemente veamos el año que viene a 60 personas más en el Consejo de Administración de alguna de estas industrias eléctricas o similares. Es posible, es muy posible. Yo comparto esto con usted. Por lo tanto, en la modificación de mejora que presenta el señor Navarro en cuanto a la contaminación, que sí que hace usted el apunte, o bien mediante fibra óptica, que es lo que apunta el... Sí que hace usted el apunte, o sea que ya estaba en la moción. Le aprobaré la moción. Sí que le pediré que si quiere separar lo que sería la parte 3, que vendría un poco diferenciada, porque sí que viene provocada por otros motivos que no son el de los contadores digitales, fue por la inversión en las energías renovables. El punto 1 y el punto 2 sí que son dos temas correlacionados con el tema de los contadores digitales y que ayudaría a mejorar la moción que ha presentado Izquierda Unida haciendo un ejercicio de oposición o oposición constructiva. Gracias. Vale, muchas gracias, señor Vicent. Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres hem escoltat el debat, perquè al fi i al cap ha sigut un debat per diverses parts, i nosaltres tampoc som experts en tot d'energies renovables ni energies elèctriques, però sí que entenem que les dues mocions van dirigides al fi i al cap per a reduir els costos o per a evitar que ens augmenten els costos als ciutadans. Per tant, no anem a debatir més ni anem a exposar més, sinó anem a apoyar les dues mocions, tant la que ha fet l'esmena que ha fet a la moció Espanya 2000 i la que ha fet el grup d'Esquerra Unida. El grup socialista les apoya les dues. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alfonso.
Gràcies, senyor alcalde, bona nit. El Partit Popular també anem a recolzar la proposta en el sentit de que entenem que el fet que ells milloren tecnològicament el servei del mesurament del consum va repercutir en un gravamen del consumidor, en la factura de la llum, i a més, probablement n'hi haurà molta gent que està fent aquesta mateixa feina casa per casa, anant fent les medicions, que probablement pugui perdre el treball. Aleshores, el Partit Popular va recolzar la seva proposta, tant la del senyor Valentín com la del senyor Andrés, i la votarem a favor. Gràcies, senyor alcalde. Jo, antes de donar-li la paraula, també pel tema de recolzar les propostes, jo sí que li diria al senyor Valentín i al senyor Andrés que crec que són dos propostes diferents, perquè una insta al Ministeri i l'altra, la del senyor Valentín, se queda en l'Ajuntament. Entonces, jo el que li proposo és que, com estem acabant l'ordre del dia, encara queda temps per a l'últim, i l'últim punt no se va estendre, jo el que sí que li proposo és que no mesclen les dues propostes i fora de l'ordre del dia l'aprovem per urgència i suposo que la gent l'aprovarà i no mesclem coses. I inclús el que proposa és que fem la votació de l'urgència i la donem per debatuda d'alguna manera i ja podem sometre la votació i ja està, també. No, però ja estem acabant, no? Perquè sí, no, per això és l'últim punt. Val? Val. Bueno, doncs acabes... Bueno, apartat B i ja està. Sí, nosaltres el que sí que també volíem d'alguna manera dir és que, a banda de tot el que nosaltres hem exposat així, una de la queixa també més generalitzada que s'està produint moltes vegades és la mateixa indefensió en la que se troben els veïns, perquè moltes vegades simplement perquè se comunica a lo que seria l'administrador de la finca, automàticament Iberdrola té que s'ha donat per comunicar-se als tots els propietaris i canvien el comptador automàticament de cada un dels particulars. Inclús tenim la informació d'alguna persona que si li ha canviat el comptador, se li incrementa la potència del comptador de manera que automàticament la factura s'incrementa i el que li diu, bueno, pues, tu reclames, però tu ves pagant i després ja veurem de quina manera. O sea, esa és la realitat en la que la gent s'ha trobat, clar. És... No, clar, la situació sempre un poquet és que el que té la sartén per el mango és Iberdrola. Aleshores, no sé de quina manera per part de l'oficina del consumidor de l'Ajuntament a veure si se pot tindre esa tasca preparada per a poder canalitzar totes aquestes queixes. I res, jo sí que, si és possible, recolze també la proposta de l'alcalde sometent a dues votacions de forma distinta i ja està. Molt bé. Bueno, pues passem a la votació d'esta proposta per unanimitat. Bé, i al mateix temps, pues, fora de l'ordre del dia, votem la proposta del senyor Andrés. Estem tots d'acord en l'urgència? Jo no. El senyor Melero no està d'acord, el resto sí. Pues bé, pues ara passem a votar la votació a favor de la proposta. Menos el senyor Melero, que no... Contra, jo que no sé de retenir el xerrat. Bé, pues passem al punt número 2. Passem al punt número 2.12, que és proposta d'acord de centre de transformació. Senyora secretària. La comissió ha dictaminat la següent proposta d'acord. Primer, instarà l'Ajuntament de Silla, i tenint en compte la sentència del jutge del contenciós administratiu número 2 de València, que ha declarat nul·la la llicència d'obres que l'Ajuntament de València va atorgar a Iberdrola per a la construcció de la subestació elèctrica de Patraix, perquè la ponència tècnica exigisca la corresponent llicència d'activitat de centres de transformació a l'objecte de resoldre la seva innocuïtat o perillositat per la corresponent radiació ionitzada emesa. Segon, invocar el principi de precaució per a la tramitació de la corresponent llicència d'activitat que resulta d'aplicació quan subsistisquen dubtes sobre riscos per a la salut i obliga a adoptar mesures de precaució si s'entendre que esperar a que es demostri la realitat i gravetat de tals riscos. Que no es puga ficar en qüestió el principi de precaució i cautela que deu regir les decisions de les administracions amb la finalitat de protegir la salut dels ciutadans.
Tercer, l'Ajuntament de Siga realitzarà una mesura exacta de la contaminació electromagnètica generada per cadascun dels centres de transformació que existisquen al nostre municipi i així poder conèixer els nivells d'exposició als que es troben els nostres veïns i veïnes. I quart, exigir les mesures oportunes necessàries per a minvar la seva exposició als camps electromagnètics. Aquestes mesures deuran anar enfocades a minvar l'exposició en col·legis i guarderies, així com en qualsevol altra localització on els xiquets estiguen una part important del dia. Molt bé, moltes gràcies. Sí, preguntes? Senyor Andrés? Una pregunta que volia fer-li en relació al punt 1 i al punt 2. Fan alguna referència a algun aspecte de contaminació o algun impacte cara a lo que seria el nostre municipi o fa referència a una instal·lació en Patraix? És que no entenem molt bé lo que vol expressar en el punt 1 i en el punt 2. Els altres sí que entenem que lo que tenen que fer és controlar-se i medir-se per a que no desprenguen una quantitat que puga ser perillosa, però el punt 1 i el punt 2 no acaben d'entendre. Sí, en el punt número 1 el que nosaltres fem és referència a la sentència del juzgat contenciós administratiu de València en el que se declarava nula la llicència d'obra que otorgava l'Ajuntament de València perquè no havia otorgat la corresponent oportuna llicència d'activitat, que és la que... No, allí en Patraix. Aleshores, esa és la que d'una manera justifica que qualsevol subestació o centre de transformació li podem demanar, a més, per la mateixa declaració que tenim per a inclusió d'activitats de règim de la creació responsable ambiental o de comunicació d'activitats innocues, en el seu llistat fa referència a totes aquelles que no siguin susceptibles d'emetre cap radiació ionitzant. Per tant, sí que tenim tota una part jurídica en la sentència que tenim en la subestació de Patraix i en la mateixa llistat que se té de la Generalitat en la que justifica que se tinga que demanar a cada una de les activitats que s'està desenvolupant en cada un dels centres de transformació la corresponent llicència d'activitat. Per què? Perquè igual que se li demana a un bar per la possible contaminació acústica, doncs així també. Molt bé, gràcies. Senyor Vicent. Sí, en lo que estaba comentando ahora Andrés de España 2000, lo que está vostè dient és més o menys lo que la introducció de la moció és com si diguérem que n'hi ha jurisprudència, no? Al respecte. Per lo tant, basamos en aquesta jurisprudència o basamos en les normatives d'aquests casos podien demanar-los nosaltres també. La pregunta és, en la moció nosaltres l'anem a recolzar sí o sí? És més, creiem que és molt important i no sé per què, però cada vegada hi ha més morts i de gent més jove i a lo millor tot té que veure. Per tant, estem completament d'acord que se faci aquest estudi. Qui va fer aquest estudi i el cost que pot tindre aquest estudi? Se sap algo? És la pregunta que li volem fer a vostè. A què estudi concretament se fa referència? Nosaltres entenem que en la proposta que vostè fa i que estem completament d'acord, torno a repetir, n'hi ha que fer un estudi per a veure la radiació que n'hi ha en tot allò que n'hi ha al voltant de Silla. El primer lloc on aniríem, per supost, tindrà que ser la hidroelèctrica. La famosa hidroelèctrica que tenim a menys de 500 metres de la carretera de l'Avinguda Alacant, però que és una de tantes. Vostè l'altre dia crec que va en una moció va dir que en Silla teníem 100 no sé quantes llocs o punts. 30, bueno, doncs entonces el que tenien que veure és si vostè ha valorat exactament el cost que pot tindre això i al mateix temps quines empreses són les que es dediquen a fer aquest tipus de coses. És una pregunta més que li faré. Contesto, no. Nosaltres en el seu moment, perquè això no és una proposta que porta Esquerra Unida
d'ara, sinó que ja en la campanya en la que se va fer de maig del 2011, nosaltres ja vàrem fer aquest estudi. Sí que és de fer és que nosaltres havíem tingut reunions amb gent de la Universitat Politècnica i estàvem parlant al voltant d'un cost de fer les medicions d'una manera que estiguera certificat no per un laboratori, però sí per alguna administració que donarà d'una forma validesa el que s'està dient d'ahir. Estàvem parlant aproximadament d'un cost entre 8.000 euros i 10.000 euros. Aleshores, simplement per a saber de lo que estem parlant. Clar, nosaltres inclús en un moment se varen plantejar la possibilitat de fer-lo, però clar, ja arriba ja un moment, sincerament, entre el contenciós de l'aigua i això, nosaltres ja no arribem. Pues, també entenem que és una proposta que hem de portar així, és una proposta que inicialment, si és per majoria, pues, l'Ajuntament pot tindre els seus mitjans i a mi me costa inclús que tècnics d'ací de la casa este treball d'alguna manera també el té un poquet desenvolupat, no? Aleshores, és viable econòmicament per a tindre el que seria una fotografia de quina és la situació que tenim ara mateix. Nosaltres sí que vàrem fer el treball de camp, que és este cartell que vàrem fer en el seu moment, on ficaven aproximadament els 30 centres de transformació que teníem a Silla, que estaven ubicats en zones on estava colindant en vivendes, perquè sí que tenim en les noves zones de desenvolupament, sí que és cert, i també s'ha de dir, que se va adoptar un criteri per part dels tècnics de la majoria, en la major part dels possibles, traure el centre de transformació fora de les vivendes. Però clar, tenim dins del casc urbà una exposició elevada de la població de gent que està vivint i està dormint davant o al costat o damunt d'un centre de transformació. Senyor Alfonso, també volia fer una pregunta. Sí, gràcies. Gràcies, senyor alcalde. Jo volia fer-li una pregunta al senyor Valentín respecte a aquesta moció, en el sentit que està clar que hi ha molts estudis que conclouen que les radiacions ionitzants és un factor més afegit, no és un factor causa-efecte davant de fins i tot alguns tipus de càncer. Val? Me pareix interessant perquè el principi de prevenció és el que té que imperar i en això estem totalment d'acord amb vostè. Sí que m'agradaria saber, en aquesta proposta que presenten, i vostè per formació ho deu de saber probablement millor que jo, les subestacions elèctriques són necessàries perquè el potencial d'acció no caiga i perquè li aplegui la llum a les vivendes. Aleshores, quina alternativa, és a dir, ens fiquem en medicions per a saber si realment són perjudicials per a la salut, però vostès han pensat en una alternativa a les subestacions perquè avui per avui, sense les subestacions, no aplega la llum a les vivendes. Gràcies. Bé, nosaltres ara mateix el que estem demanant, com vostè diu, així és una, primerament, és una fotografia per a saber del que estem parlant. Nosaltres sí que hem tingut d'alguna manera reunions i se tenen distintes opcions, no? O sigui, ara mateix, per exemple, si se va a la zona de la Vega, la majoria dels centres de transformació estan fora, estan en vies públiques, d'aquesta manera és menys la gent que està sotmesa d'alguna forma a una exposició continuada. No és el mateix que estiga, a lo millor una rotonda, per dir-lo d'alguna manera, que estiga en una planta baixa que la gent té una vivenda dalt, no? Què passa en un centre de transformació, no?, que està en una planta baixa i tenim una vivenda? Bueno, hi ha gent que planteja que igual que se pot aïllar acústicament un pub per a mesurar quina és la emissió de contaminació acústica que se pot produir en un pub, en un bar, i veure d'alguna manera què és el que nosaltres li estem traslladant al veí de dalt, sí que hi ha una solució que parlen d'una cèl·lula de Faraday que el que fa d'una forma és aïllar i evitar esa part de contaminació que pot passar. És una solució més. A lo millor tocaria inclús a centres de transformació antics d'Iberdrola dir-li que ho té que llevar o simplement readaptar-lo. Però una altra cosa més que no se diu el centre de transformació és que els centres de transformació veig aproximadament que tenen més de 40-50 anys estan utilitzant un producte que és el PVC, que diuen que en una emissió continuada és inclús més contaminant. És començar a treballar.
O sea, así, a partir d'ahí, pues, veure quines són les solucions que se pot donar i és anar punt, centre per centre, mirant i mesurant de què és el que estem parlant. Però clar, que la gent ja sàpiga d'alguna manera en quina situació se troba. Molt bé. Passem a intervencions, senyor Melero. No, simplement donarem suport a la moció del senyor Valentín perquè efectivament això és un risc per a la població i és de trellat que ho tinguem en compte. Molt bé, gràcies. Senyor Antonio. Si estamos en mociones tipo que seguimos reiterando que mientras que los gobiernos de turno no las asuman y se las crean porque al final son los que tienen que hacer la gestión diaria, pues todo esto queda muy bien. Es verdad que mentalmente desarrollamos ideas de precaución y de prevención, pero no va más allá. Yo recuerdo de peleas en este ayuntamiento y disquisiciones desde mediciones para entonces las antenas de telefonía móvil. Se consiguieron que se hicieran algunas. Es verdad que conseguimos que se eliminara la antena de Las Heras porque estaba en un espacio público. Para nosotros era un objetivo, para otros seguramente no, para nosotros sí. Y cuando peleábamos o cuando se debatía por las subestaciones o los centros de transformación, chocábamos con los euros y chocábamos contra Iberdrola. ¿Por qué? Porque no se ponían los euros encima de la mesa suficientes y las ganas de pelea para tratar de hacer los estudios que en un momento determinado sí se hicieron con las antenas de telefonía, porque era enfrentarse a un monstruo más cercano. Y es verdad que en nuestro pueblo tenemos centros de transformación que son bombas de relojería. Bombas de relojería directamente en los bajos de los edificios, pero que da igual las denuncias que se hagan y que se critiquen los vecinos con dolores de cabeza, médicos, se hablaba de enfermedades. Últimamente el comentario de la calle es que aquí, en este pueblo, hay más casos que en ningún otro de la cercanía y algo será. Bien, tendrá que ver o no tendrá que ver, eso es otra historia. Pero que, lógicamente, todo esto no ayuda tampoco. Por lo tanto, si nosotros, si ustedes o quien esté ahí se cree de una vez el proyecto, lo que habrá que hacer es, junto a esto, a la propuesta, dotarlo económicamente para llevarlo adelante. Y saber que nos vamos a enfrentar a un monstruo económico. Porque cuando lleguemos a hacer los estudios de los centros de transformación bajo de las fincas, nos van a dar resultados espectaculares. Y cuando nos vayamos a la calle José María Pemán y veamos la subestación o el centro de transformación, aquello es una bomba de relojería. Pero si es que además utilizásemos las mediciones en las simples calles con todo el cableado que tenemos por nuestras paredes, a lo mejor nos llevaríamos a escándalo de lo que está pasando en nuestro pueblo. Es decir, que si el compromiso no lo creemos de verdad, y no como mociones anteriores, que presentamos nosotros y que no cuesta nada, levantamos la mano y políticamente somos muy correctos, pero ya está. Pero si nos creemos de verdad la apuesta, y nosotros nos la creemos y hasta ahora no se ha producido, y si esta moción vale para seguir adelante, pues vaya por ahí. Pero cuando presentemos, cuando ustedes voten esta moción, dótenla en los presupuestos de dinero, porque si no, no adelantamos nada. Y decir que la prevención mejor que nada, pues sí, y precaución mejor que nada, que sí, pero euros encima de la mesa para llevar los proyectos adelante. Y después saber que cuando tengamos que presentar las denuncias contra Iberdrola, porque en fincas grandes tenemos los centros debajo, en los mismos bajos, y se oye desde fuera, incluso desde la calle, cuando ahí tenemos la subestación de la cual vamos enlazando un cable tras otro, desde ahí estamos metiendo una bomba de relojería por las calles de nuestro pueblo. Y cuando analicemos y miramos las fachadas, ya está. Tal es así que los sistemas de construcción, lógicamente, del urbanismo al que hemos tendido, pues, lógicamente, han eliminado a partir de nuestro plan general y las nuevas normas urbanísticas que los centros de transformación tienen que ir fuera, lógicamente. Cuanto más lejos, mejor. Lo que pasa es que Iberdrola los quiere colocar cuanto más cerca, mejor, aunque sea dentro de más lejos, porque ahí el coste económico es menor para ellos. Entonces, ¿qué hacemos con los que hay ya puestos? Pues sacarlos fuera. El problema es que hay que enfrentarse. Y el problema es que a lo mejor lo mismo que tenemos en la batalla del agua, pues tendríamos una batalla con Iberdrola y tendríamos una batalla con... Pero es cuestión de consensuar
plantear, poner dineros encima de la mesa y adelante. Es verdad que la antena de Las Heras costó muy poco, era terreno municipal, se acababa una licencia que ahí no se sabía cómo estaba, era un dinero que se ingresaba muy poquito y, bueno, pues se eliminó. Esto es mucho más complicado, es verdad, pero dótenle de partida económica, mientras pues todos eran buenas intenciones que los, lógicamente, nosotros apoyaremos. Claro. Molt bé, gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Lo que nosaltres no entenem és que qualsevol negoci, per exemple un bar, quan molesta o contamina es tenia que costejar l'auditoria acústica o l'auditoria mediambiental, i que això ho tenen que costejar els ajuntaments i finalment ho tenen que pagar els veïns en rebuig. És el que no entenem principalment. No van enganyar. Ja, claro, sí, no, eso está claro, pero decimos que lo entendemos, pero lo entendemos perfectamente, señor Antonio. Entonces, claro, a partir de ahí dices, bueno, ¿por qué tenemos nosotros que dotar partidas económicas para medir eso cuando medir los efectos contaminantes de la radiación iónica le correspondería a quien está prestando o está suministrando este tipo de energía? En el problema de las subestaciones, en referencia a lo que estaba diciendo el señor Alfonso Benaches, tenemos que tener en cuenta un par de cosas muy importantes, ¿no? Las subestaciones nunca emiten toda la energía contratada. Quiero decir, si fuera demandada toda la energía que tenemos contratada todos, las redes quedarían automáticamente saturadas y se apagaría la luz por completo. Ellos juegan con el balance de que todos no estamos siempre con la luz encendida, todos no estamos siempre con la lavadora encendida, todos no requerimos o demandamos la energía eléctrica a la vez. Si todos solicitáramos lo que tenemos contratado a la vez, todo quedaría realmente, realmente saturado. Y por último, es buen momento para presentar esta moción, señor Valentín. O sea, a principio, porque nosotros ya tenemos una queja en Ava Asaja por unas instalaciones, unas expropiaciones que se están realizando o que se van a realizar en breve sobre unas instalaciones de este tipo de red eléctrica que irán desde Almusafes hasta Picassent, la cual tengo como afectado, tengo denunciado en Ava Asaja, el representante al ser socio de los agricultores valencianos, de la Asociación de los Agricultores Valencianos, se van a expropiar los terrenos para llevar una red eléctrica con barriga, el cual llevará unas redes también contaminantes y peligrosas desde Almusafes hasta Picassent y cruzará todo nuestro término municipal por el Cau de la Rabosa, desde Almusafes, Cau de la Rabosa, cruzará toda Silla y desde ahí irá hasta Picassent. Es buen momento y creemos que sería momento también para dar una explicación en el próximo pleno sobre este tema en concreto. Nosotros particularmente, como particular y afectado, lo hemos denunciado junto con otros afectados de estas expropiaciones, ¿no? Que directamente no es que te dan opción o no, es que te obligan a unas redes eléctricas con barriga, no son redes eléctricas rectas, sino con barriga, que cruzan en diagonal todo lo que es el término municipal de Silla. Por lo demás, apoyaremos la total de esta propuesta. Simplemente me sumo también a lo que dice el señor Navarro, que es mucho aquí lo que hay que rascar, incluso demandar a la empresa suministradora para que todas esas auditorías o todas esas mediciones corrieran a cargo de la empresa, que es al final la responsable. Tendríamos que entrar ahí. Yo no tengo ningún miedo. A mí realmente esas empresas, pues bueno, pues no me dan más que el respeto que me puede ofrecer cualquier otra empresa, pero miedo ninguno. Por lo tanto, muy buena propuesta, la apoyaremos. Muchas gracias. Senyor Vicent. Sí, senyor alcalde. Nosaltres hem començat el torn de preguntes en el tema del cost que tenia analitzar el que és la medició.
I en certa manera era per tot això que estem dient, perquè no se queda en una declaració d'intencions. Nosaltres el que volem és que bé en aquesta legislatura o bé la pròxima estiguem en govern o estiguem en oposició, pues intentarem juntar tota la gent dels grups polítics que formem part del consistori de que se dote la partida pressupostària, per tant, estava dient el portaveu que du la moció, que estem parlant de 8 o 10.000 euros, no són diners. El problema el tindrien després per a veure què és el que fem en l'estudi i quan el tinguem en la mà. Però bé, n'hi ha que començar, com bé diu vostè, en una cosa, que és analitzant el que són la radiació que tenim així en tots els punts de silla. Entonces, nosaltres ens creguem tant l'energia renovable com ens creguem tant el que és el tema este dels centres de transformació. Però ara nosaltres aprovarem la moció i li donem l'enhorabona perquè és una cosa que n'hi hauria que fer-la sí o sí, perquè a lo millor no té res a veure, torna a dir, però cada vegada està patint més gent una enfermedad que és el càncer, i si fora per aquest tipus de coses, tot el que sigui a prevenir-ho estaria molt bé. Pues res, nosaltres l'aprovarem, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Nosaltres, tot el que sigui a millorar la qualitat de vida dels nostres veïns, pues, per supost que estarem al costat de les propostes i, per tant, pues, apoyarem la proposta. Senyor Valentín. Sí, muchas gracias por las intervenciones. Me decía un compañero y amigo, me decía, Valentín, te van a cortar el agua y te van a cortar la luz, ¿sabes? Y dije, bueno, sinceramente, creo que los que hemos venido aquí y nos presentamos en política es para dignificar la palabra política y hacer política en mayúsculas, ¿no? Sinceramente, creo que esto es una manera también de que esto no puede salir solamente con los concejales que puedan estar aquí en este consistorio votando a favor o en contra de esta moción. Para que esto salga adelante, como bien decía Antonio Navarro, hace falta partida económica y hace falta también el respaldo de nuestros vecinos y nuestras vecinas, donde Silla realmente pueda levantar la bandera de ser el primer municipio de la comarca o el primer municipio del País Valenciano que haga frente realmente a una situación que se viene generando de forma generalizada también, no solamente aquí, no solamente en mi barrio, no solamente en mi casa, sino en todos los municipios, y es una realidad con la que se trabaja en la forma de cómo se distribuye la energía eléctrica dentro de nuestros municipios. Y creo que cuando muchas veces decimos que parece que sí, ya no tiene lo que tiene que tener, que hemos perdido esas ganas de decir el nombre de Silla como algo de que sacamos pecho, ¿no? Creo que es una oportunidad para dignificar que nuestro municipio pueda estar libre de una forma o se garantice la no contaminación y la no exposición de una contaminación electromagnética que, como muy bien dicen los propios informes, como dice la propia Federación Española de Municipios, exposiciones continuas por encima de determinados niveles, hay una consecuencia biunívoca entre exposición y cáncer. Por tanto, agradecemos este respaldo. Vamos a velar porque esta moción no se quede simplemente en una declaración de intenciones y vamos a, de alguna forma, llevar a cabo y hacer posible que este compromiso que pueda salir hoy aquí en el Pleno, en el próximo mandato, sea una realidad. Una realidad donde nuestros vecinos tengan garantizado qué tipo de exposición se genera, porque no solamente es en los propios centros de transformación, también, como decía Antonio Navarro, se genera por el propio transporte de la energía eléctrica, con esas líneas que llenan nuestras fachadas y a la que la mayoría nos hemos acostumbrado. Y es una contaminación que se genera dentro de nuestras viviendas. Y al igual que al que tiene una cafetería o tiene un pub, se le obliga a garantizar que no existe unos niveles que superan la contaminación que genera al vecino o a su colindante, aquí es lo mismo. Y por ser Iberdrola, con más motivos, hay que exigírselo. La ley respalda la tramitación de la correspondiente licencia de actividad y nosotros lo que pedimos es que se establezcan los mecanismos necesarios para que en Silla se garantice la salud de nuestros vecinos.
Molt bé, moltes gràcies. Una segona ronda d'intervencions. O... No, és la... ara és la segona. Bé, bueno, no n'hi ha segona ronda, pues jo sí que pues, agarrar el guant i que no, això no que, quede en un pou sense fons i sí que li puc assegurar que pel pròxim pressupost municipal, pues, ja m'heu anotat, per a poder tindre una partida pressupostària i que aquest acord que prenem així pues, no ha quedat en paper. Vale, això és el... De totes formes, un matís, o sigui, nosaltres quan vam fer les valoracions va ser unes primeres converses, o sigui, jo el que sí que demano és que se faci aquesta tasca, se consulte, perquè inclús se pot ser que estigui per baix d'aquest valor, perquè simplement és vindre en un aparell i mesurar en la mateixa porta i estem... Però bueno, per tindre un poquet el tema de garantir el tema del treball. Molt bé, moltes gràcies. Pues passem a la votació, suposo que per unanimitat. Bé, pues, som les 12 de la nit, pues passem ja a precs i preguntes. Alguna intervenció del públic? Sí? Que tenga usted ya la autoridad a que aparque, pero sí le exijo o pretendo de que no aparquen encima de la acera, porque no el resto, cuando pasamos los coches, tiene que circular por la otra acera. O sea, le pido que ponga las medidas para que esa calle se pueda circular sin ningún peligro, que pueda entrar una ambulancia si es necesario o el coche de bomberos. Nada más. Muy bien, muchas gracias. Repetir-li per tercera vegada, vingué un dia al meu despatx, li vaig explicar el que anem a fer, me va veure pel carrer, me parà, li torni a explicar el que anem a fer, per tercera de vegada li explique que el carrer Caritat en breu se va faltar i quan s'afalte pues, intentaran prendre les mesures que corresponen per intentar evitar aquests perills. Li torne, no, vostè ja no té la paraula. Vostè, ja no té, vostè m'ha preguntat, jo li he contestat. Vale? Molt bé. Alguna pregunta més? No? Molt bé. Pues passem a intervencions dels regidors, precs i preguntes. Sí, senyor alcalde. Nosotros teníamos una pregunta viendo la relación de facturas que se nos había entregado una de la Junta Local de Gobierno del 10 de abril y nos llamaba la atención que la primera factura fuese una multa de la Jefatura de Provincial de Tráfico, donde un vehículo del ayuntamiento se denunciaba por no haber pasado la inspección técnica de periódica, la ITV. Claro, nosotros hemos ido más allá. Y hemos ido a comprobar qué pasa con la flota de vehículos que tiene el ayuntamiento y, claro, se viene de una forma a cumplir lo que nosotros preveíamos que podía pasar. Y es que hay una parte importante de vehículos donde nos pasa la correspondiente ITV. Claro, luego lo peor de todo es ver cuando te vas un día por la pista de Silla Sales y ves cómo la policía local, que yo no digo que no haga su trabajo, para todos los vehículos del municipio y comprueba quién tiene la ITV pasado, ¿no? Entonces, claro, yo creo que tenemos que predicar con el ejemplo y justamente lo hacemos muchas veces en el sentido contrario. Y además con el agravante de que una persona que esté conduciendo un vehículo que no tiene la correspondiente ITV pasada, cualquier accidente laboral que se pueda producir, tiene un problema este consistorio. Entonces, una cosa es por imagen, donde además a la gente, a nuestros vecinos, se les multa por aquello que cumple o no cumple la normativa, pero luego el primero que no la cumple es el propio ayuntamiento con sus vehículos. Y luego, además, el problema que tenemos de que los trabajadores de la casa están trabajando y desarrollando las funciones en pésimas condiciones. Es decir, el tema de los vehículos es un ejemplo más de en qué situación se encuentran o con qué medios cuentan.
Nosotros creemos que hay que hacer lo posible para velar y dar ejemplo en esa situación. Y más cuando nosotros ya hace tiempo preguntábamos con el plan de empleo, la gente si se había incorporado o no, si se había cubierto todo el tema de los EPIs y tal. Esto es un EPI más. Por tanto, señor alcalde, tenga en cuenta. Muy bien, muchas gracias. Señor Melero. Yo voy a hacer una pregunta. Tenía intención de preguntar sobre, un acte de la Junta de Govern local que feia referència a un programa de salari jove, crec que eren 130.000 euros, un poc que ens explicara aquest programa què és i quan se va posar en marxa, perquè pareix que és al llarg del 2015 i quines són les nostres expectatives al respecte, perquè bueno, és important que arriben 130.000 euros al poble per a joves i per a donar ocupació. Això per una banda, i per altra banda un prec que volia fer-li, i és que alguns veïns del poble pues, sí que m'han comentat, no? A nivell informal i demés, que els diumenges, quan els xiquets van a prendre la comunió, pues, que no se deixarà aparcar en la plaça del poble, perquè allí pues, se congreguen les famílies, se congreguen els xiquets, i bueno, pues, com en altres dies sí que podem llevar els cotxes, pues, se tinguin en compte si és possible. Però almenys tot el que és la façana i bona part del que és la façana de l'Ajuntament, deixar-ho avui perquè les famílies puguin disfrutar d'un moment com això, no? Simplement una cosa que m'han dit diverses persones i la faig arribar. Molt bé, moltes gràcies. Sí, nosaltres queríem fer una pregunta i admita la ironia de com és possible que l'Ajuntament de Silla se adhiera a un conveni de ayuda para parques y jardines por 30.000 euros y no invierta ni un solo euro ni en parques ni en jardines. Es decir, nos adherimos al plan de inversión de parques y jardines y ni un solo euro va a parques y va a jardines. Si no lo pueden explicar. Muy bien, gracias. Señor Andrés. Sí, gracias. Finalment, durant dos o tres plenaris, quan varen detectar que s'estaven asfaltant els carrers, les avingudes, sabent que sempre quedaven sobrant, si n'hi havia un compromís així per part de l'equip de govern, en asfaltar el tram de l'avenida Jaume I a l'altra part de la via, quasi enfront de la Guàrdia Civil, allà on se fa una espècie de llac cada vegada que plou i és intransitable. Allò sabem que correspon a la promotora, però bueno, m'agradaria saber si tenen previst asfaltar-ho antes de que acabi la legislatura o tenen alguna previsió. Després, li vaig comentar fa temps, mire, l'avinguda Jaume I, des del cantó en carrer Sant Rafael, on estan els semàforos, fins al final no té ni un pas de peatons, ni un. I un dia comentant varen dir, clar, és que si fiques un pas de peatons lleves dos llocs d'aparcament. Bueno, però és que tenim que valorar, és que al final són tot, són tot llocs d'aparcament i no n'hi ha ni un pas de peatons realment en tota l'avinguda, en tota. Entonces els veïns de tots aquests trams ens diuen, bueno, vale, anul·laríem algun lloc d'aparcament, però bueno, és que no tenim ni un pas de peatons i si aparquem allí, realment, si algun dia passa algun cotxe a una velocitat forta i ens atropella, realment no tindríem ningú tipus de defensa, no? Perquè no tenim un lloc a on passar el tram, perquè sí que estan els cantos. Bueno, este per una altra part. Després seguim insistint, és superimportant el tema dels pilons en el carrer Sant Roc, en les aceres, en aquests passos per a minusvàlids. Els camions aparquen, li puc mostrar fotos. Les aceres que són de nova construcció estan ja fetes pols, els adoquins estan trencats, les taques d'oli ja fan que l'acera siga vella. N'hi ha un gimnàsio on va molta gent jove, ixen menuts, no n'hi ha ningú tipus de seguretat en aquest tram i ens agradaria que d'alguna manera uns pilons en aquest tram perquè els camions no aparquen, camions de càrrega i descàrrega, no aparquen dalt de les aceres que amplien el tram, l'horari del tram de càrrega i descàrrega que paguen aquestes grans superfícies
i que no compliquen i no deterioren aquestes aceres de la manera que ho estan deteriorant. Sentim insistir, però creiem que és ja de gravetat. Després, preguntar-li com està la situació de l'estació de Renfe, accessibilitat a persones de mobilitat reduïda i demés, sabem que hi havia una licitació d'obres, però han passat ja 8 mesos i no se'n sabem res, ni han anat a medir. S'oferim, perquè tenim ja dissenyat un pla en el que respecta a seguretat ciutadana, tots els robatoris que s'estan produint al terme, tots els robatoris que s'estan produint a la zona urbana, tenim experiència, sabem, en el moment vostè vulga, podem assentar-se i dissenyar un pla cara a que, com sabem, que no hem disposat dels diners necessaris per a posar en marxa aquest pla, però sí que a partir d'octubre i l'any que ve se van a disposar, ficar ja en marxa aquest pla i que d'alguna manera quede ja iniciat el procés per a pal·liar la situació d'incivisme, gamberrisme i de robatoris que n'hi ha en el nostre municipi. I per a finalitzar, dir-li que durant diversos plenos fa 2 anys van aconseguir finalment que vostès adequaren, les brigades municipals adequaren un pas de peatons en l'avinguda Alacant, eliminant els bordillos que estaven molt alts i que en la medida se puga se vagin fent en els demés passos de peatons perquè els veïns veuen que està en eixa part, ho requereixen per aquelles parts i bueno, les brigades, total, ahir és llevar 2 adoquins o 3 i fer un xicotet pas, pense que no té massa complicació. En la medida que vostès vegin, pots anar fent-los. Gràcies, això. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Vicent. Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres tenim primer una pregunta i és, sap la data ja per al plenari extraordinari? No. Val. Després volíem fer-li uns quants precs i, per exemple, el primer prec és la rotonda que n'hi ha a l'entrada de Silla, que li han dit diverses vegades, que igual que se va obrar s'ha quedat perquè no han ficat el que és la xespa ni l'han reposat ni res, si saben quant ho van a fer. Després n'hi ha una altra pregunta que volíem fer-li, un altre prec realment, per favor. Prova. Vale. Seria uno que acopla. No, acoplen tots, menys este. Casa Pepe. Bueno, després n'hi havia un altre prec que volíem fer-li que me'l diuen les, lo que són els usuaris que realment estan sempre en el parc de Reis Catòlics, en este cas de l'Alteró, que és la banda que hi ha entre el parc, en el carrer que hi ha entre el parc i lo que és el col·legi. Allí n'hi ha una zona on falten 2 bancs i 2 arbres. No han estat mai, sí que és de veres, d'acord? Però llavors fent un prec és per a veure si pot traure algun recurs de l'Ajuntament i pot dotar a aquesta gent que quan deixen d'escola pues, tenen que estar de peu on hauria d'haver un banc i pues, n'hi hauria que haver sombra on no n'hi abre. Però bueno, el més important en aquest cas són els bancs. Entonces, després també hi ha un altre prec que li volíem fer, que és l'obra del multifuncional. Ens varen dir fa cosa de 3 mesos, perquè nosaltres varen fer una moció en la qual el que estàvem demanant és que obriren el que és la part de fora de multifuncional, on hi ha 4.000 metres quadrats perquè poguessin entrar els cotxes i poguessin fer de pàrquing. Entonces, vostès ens varen dir, no sé si va ser el regidor d'Obres Públiques i Serveis, o ve vostè, de que no se podia fer o no ho anaven a fer perquè en breu, que era fa 1 mes o 2, pues anaven a entrar ja a fer les obres. Han passat aquests 2 mesos, han passat molts anys també des que es començaren les obres i entonces el que jo li dic a vostè és que s'excepcione bé si realment se van a començar les obres i si no s'excepcionen les obres, que torni a agafar la moció que varen dur nosaltres,
que obriguen les portes i que deixen que acondicionen allò mínimament, com han fet a costa de la piscina, que vulguis o no, pues són pocs diners el que val i ja poden entrar els cotxes i per lo menos que la gent del voltant i el veïnat puga aparcar allí. Que són 5 mesos, un any, 2 anys, pues per lo menos que puga utilitzar-se perquè van passant el temps i no s'està fent res. Després preguntar-li també al regidor d'Obres i Serveis el polígono de l'Avinguda Espioca, que varen dur una moció fa cosa de 2 mesos o 3 i que també anaven, crec que era a dates d'ara o un poquet antes d'eleccions, digueren que ara vas començar i si saben ja quan van a començar. I una altra pregunta que m'estranya perquè sóc l'últim i no me deixen mai fer-la, i és la bastida de l'església, que era el 23 de febrer, que jo vaig sentir el retorn que dia que anava a començar les obres, perquè jo estava en, ixe dia estava en missa, i la bastida en castellí, les obres estan per fer. Si sap vostè quan van a començar les obres per a llevar la bastida de la plaça. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, el tema del vehicle de la ITV, pues, hemos jubilat el mecànic i pues, no podrem fer-li el manteniment adequat al vehicle i pues, en aquest transcurs pues, no podien necessitar la furgoneta i pues, mire, com qualsevol veí que no complís el seu deure pues, hemos denunciat la policia. En el tema de la façana de l'Ajuntament, pues, en les comunions pues, ho mirarem. El tema de parcs i jardins, sí que n'hi ha parcs i jardins, n'hi ha diners per a reposar tot el mobiliari infantil dels parcs que està trencat. El que passa és que encara no ens ho han aprovat i n'hi ha per a reparar la plaça de la Vega, que també és una zona de trànsit. No és per llevar-li la contrària, però el pla d'inversió en parcs i jardins i se dedica a senyals de tràfic, semàfors, marquesines... Haurà hagut una errata a l'hora de... Perquè això és de mobiliari urbà. Ja, per això, perquè amb la Diputació està en el folló que està, perquè queda pues, una cosa d'una altra i picar diners on no toca, doncs pues, haurà sigut una errada. Ho revisarem Per això el traspàs sí. De partides, però sí. Mm-hmm. Pues, ho revisarem. Això m'havia estranyat. Sí, sí. Això és la de mobiliari. Després, el tema de Jaume primer... Això està en marxa, el dilluns es comencen a reparar pues, lo que se queda pendent abans de falles i entonces en el triturat que genera això ho tiraran allí en aquesta zona. Després el tema dels passos de Jaume primer, el que vostè diu és no li dia que o sea, lo que li dia és que si fan ahí sí va respectar la gent, perquè si uno té la gent de normal aparca el cotxe i cruza per on en aquesta zona, o sea, no és perquè no vulguin ficar passos de peatons, sinó la gent es va utilitzar realment perquè llevar 3-4 places d'aparcament perquè la gent no es respete. Això és lo que, o sea, això era la meva pregunta que li feia, perquè és una zona que no camina la gent. La qüestió no és que se respete o no se respete, és que si no n'hi ha, no poden respetar i estàs indefens davant si atropellen. Ja, però que el que jo li di era, si el pas de peatons està a 50 metres i la gent va cruzar el carrer igual, no fem res pintant 4 passes de peatons. Era el que debatia amb vostè, no era perquè no volguerem pintar-los. Bé, en el tema del multifuncional, pues, dir-li que les obres estaven, supongo que serà el procés administratiu, pues, el que encara no ha fet, que vaig en marxa, al igual que l'ascensor de Renfe, els treballadors que tenen que vindre, per això li dic que els tècnics han anat a veure l'estació, els operaris que tenen que vindre a fer les obres són de l'empresa que s'ha adjudicat això, tenen el pis alquilat en el poble ja per ficar-se a treballar, en breu tenen que ficar-se en marxa. Com? El pilot de Jerez Arrocs està demanat en la subvenció de mobiliari urbà i encara no ens han donat l'okay per a poder tindre els pilons, o sigui, demanat està.
En el tema de la rotonda, la empresa en Casta, la empresa que hace el desobres de la part de la rotonda es la que está netejant també la zona de l'Alteró, fent del carrer de Joan el Caçador i tot això, con lo cual pues les obres encara no han acabat, intentarem pues per lo menos que esa zona la deixen acabada lo antes possible, le replegue lo del tema de bancs, a veure si poguerem ficar allí els bancs, i el tema de salari joves, sí. Bona nit, gràcies senyor alcalde. Senyor Melero, ens ha fet la consulta de què és concretament el programa Salari Jove. Pues bé, el programa consta, és un programa de la Conselleria d'Economia i té com a objecte la contratació de menors de 30 anys joves desocupats. Normalment, pues, evidentment, se puntua pues, la gent del poble de major puntuació. Ara mateix tenim encara desenvolupant l'últim salari jove que teníem, es concedien 80.000 euros. Llavors, hem tingut 13 joves del poble contratats durant 6 mesos en diferents departaments de l'Ajuntament. Enguany tenim aquest projecte que vostè ha anomenat. Ha sigut més ambiciós que l'anterior perquè han demanat 130.000 euros, esperem que se'ls concedisquen i estem esperant a la resolució. Sí que és cert, pues mira, pues que és un programa que l'hem ficat nosaltres en marxa i duguem ja, pues, va ser la segona convocatòria contratant a gent de joves del poble de menys de 30 anys. Entonces, estem més que contents. Per últim, si m'olvidava, el tema de l'avinguda d'Alacant que vostè dia del tema de passos de peatons, senyor Andrés, ho tenim en la llista de coses per fer, però com sap vostè, la plantilla és curta de l'Ajuntament, de 4 obres que teníem, pues ara ne tenim 2 operatius i pues, estan així les coses urgents i això requereix de diversos dies de feina i per tant anem a les urgències que n'hi ha en el poble. Quan tinguem una plantilla més àmplia que ja anem més solgats, pues, evidentment ja podrem dedicar-li a totes aquestes coses que no requereixen la urgència. I per últim, pues, el tema de la façana de l'església, el dius que ve, pues, tinc una reunió en l'arçobispat, pues, a veure què passa ahir, perquè vingui en febrer, vingui la empresa que té adjudicat les obres, ens ensenya el projecte, tot el que tenia que fer, i pues, a dia d'avui, per uns problemes en l'església de l'arçobispat, pues, estem esperant que es comencen les obres. Entonces el dius tinc la reunió allí a veure què passa, ja els informaré. Bé, doncs, moltes gràcies i bona nit.